Bona nit. Som a 5 dies de les eleccions municipals més disputades a la ciutat de Barcelona i segurament les més transcendentals fora de la capital catalana. Les que es faran aquest diumenge no són només unes eleccions sobre les polítiques locals, que també. El context, el país, el judici als líders sobiranistes del Suprem, el que hem vist avui mateix al Congrés i al Senat, el fet que un dels candidats a l'alcaldia de Barcelona estigui en presó preventiva per l'UO, marquen indefectiblement aquesta campanya. Per això, aquest debat que fem en directe a TV3 i en emissió conjunta pel 324, Catalunya Ràdio i el portal 324.cat tindrà segur interès pels barcelonins i també per molts que no ho són. Avui tindrem l'última oportunitat per sentir, per conèixer les propostes dels 7 candidats dels grups que ja tenen representació a l'Ajuntament de Barcelona i per sentir-los debatre del que vulguin. En joc hi ha 41 regidors. Tots ells aspiren a governar la ciutat de Barcelona els pròxims 4 anys. Les últimes enquestes donen uns resultats molt ajustats entre Colau i Maragall, Maragall i Colau. Com ha passat les últimes legislatures, caldrà pactar de ben segur per governar una ciutat on viuen més d'1.600.000 persones i on el que passa té impacte més enllà del seu límit municipal. Els demanarem a ells pel projecte de ciutat, per com pensen resoldre els problemes que pateixen els que viuen a Barcelona i amb qui pensen pactar. Comença ara i aquí el debat definitiu per les eleccions del 26M a Barcelona. Molt bona nit, moltes gràcies, senyores, senyors, per haver acceptat la invitació dels mitjans públics catalans per participar en aquest programa, per bé que hi ha un candidat que no hi pot ser, és Joaquim Forn, processat al Suprem i a la presó provisional per l'1 d'octubre. De seguida entrarem en el debat, amb els temes que plantejarem, amb els temes que vostès mateixes vulguin introduir, que troben adients. Abans, però, els vull fer una pregunta, la mateixa a totes, a tots. Una pregunta que m'hauran de respondre de forma breu, ràpida, uns 20 segons, els demano, sisplau. Una pregunta que serà la mateixa per tothom. I començo, en aquest cas, per vostè, senyora Ada Colau. Bona nit. Candidata per Barcelona en Comú. Digui'm, senyora Colau, una cosa en què no es permetria fallar si fos alcaldessa, si tornés a ser alcaldessa de la ciutat. En primer lloc, jo també vull dir que aquí hauria d'estar Quim Forn, no? Crec que aquest és un dels principals debats de la campanya i que no podem deixar de dir-ho, que a més avui hem vist una situació d'excepcionalitat en el Congrés dels Diputats, on diputats d'extrema dreta escridassaven i amenaçaven a diputats electes que no haurien d'estar a la presó i que, per tant, hem d'acabar amb aquesta judicialització i entre tots hem de fer possible que això s'acabi. Dit això, el que en cap cas em vull permetre fallar com a alcaldessa és als nens i les nenes de la ciutat de Barcelona i a la gent gran. Crec que si fem una ciutat que sigui saludable, que sigui segura, que sigui amable, que sigui propera, que sigui realment adaptada a les necessitats quotidianes dels nens i les nenes i de la gent gran, estarem fent una ciutat millor per tots i tots els veïns de la ciutat. Havia dit 20 segons, els ha gastat de llarg. Sisplau, els demano brevetat. Bona nit, senyora Elsa Artadi, és la número 2 d'aquesta candidatura encapçalada per Joaquim Forn, Junts per Catalunya. La mateixa pregunta. Vostè, què és el que no es permetria, en què no es permetria haver fallat si fos alcaldessa de la ciutat? Bé, molt bona nit a tothom que ens està veient. Jo em sento obligada a començar denunciant que en una democràcia real jo no seria aquí, que avui vinc en representació de Junts per Catalunya i en representació d'en Quim Forn, un pres polític, perquè a l'Europa del segle XXI tenim presos polítics i tenim exiliats. I el 26 de maig també es vota pels drets, per les llibertats, per la democràcia, i que amb els vots de tots nosaltres farem possible que en Quim Forn, un home innocent, torni a entrar a l'Ajuntament de Barcelona. I si em permets, en 10 segons et responc la pregunta. Sisplau. Jo no em permetria fallar en la defensa dels drets i de les llibertats, de trobar una solució política al que és un conflicte polític, de treballar per la independència i per la unitat de l'independentisme, i sobretot per treballar per una molt millor Barcelona que sigui de progrés per tothom a la ciutat. Gràcies, Manuel Valls. Senyor Valls, bona nit. Bona nit. És el candidat de Barcelona pel Canvi Ciutadans. Quina és la seva resposta? La por. La inseguretat al carrer, a l'espai públic, al metro. I això és el pitjor que li està passant avui a Barcelona. I la pateixen més els que tenen menys, i també les dones, i també la gent gran, i els més joves. La seguretat
és la condició de la llibertat. I per això jo m'hi compromès que Barcelona sigui una altra vegada segura, amb una política de tolerància zero amb la inseguretat i acabant amb el fenomen top manta en 90 dies. I no fallaré com a alcalde. No fallaré perquè tinc l'experiència i sé com fer-ho. Bé, tots se m'estan allargant més enllà dels 20 segons. Sisplau, demano moderació perquè només hem fet que començar. Senyor Ernest Maragall, bona nit. Vostè és el candidat d'Esquerra Republicana a l'alcaldia. Bona nit. En què no es permetria fallar, vostè, si és alcalde? Deixi'm esmentar també jo l'absència clamorosa de Quim Forn i deixi'm esmentar també l'espectacle d'avui en què hem vist a la vegada la dignitat dels nostres representants, el Congrés i el Senat, i la ignomínia afegida d'una actitud política, explícitament política, des dels escons del bloc del 155. Una vergonya. Jo no em permetria fallar, perquè jo no vull que Barcelona deixi de ser-ho, no? I que es converteixi en una ciutat subordinada i globalitzada. I això vol dir governar el present, equitat, seguretat, qualitat de vida, i vol dir construir el futur per a les futures generacions, economia del coneixement, xoc climàtic, i això ho hem de fer amb l'educació i la cultura, i ho hem de fer en el marc d'un projecte compartit de llibertat i república. Això és el que vull per Barcelona. Jaume Collboni, bona nit. El candidat pel PSC. La seva resposta, quina és? Bé, per començar, avui dia hem viscut, efectivament, un clima crispat a les Corts, però hem tingut dues grans notícies. Dos catalans, Meritxell Batet i Manuel Cruz, presidiran les Corts i el Senat, i això és una gran notícia per buscar una solució dialogada i dins de la llei i les institucions el conflicte que vivim. Jo, com a alcalde, no em permetré no prioritzar els problemes reals dels barcelonins, que són l'habitatge, que són la seguretat, que és el medi ambient. Jo, com a alcalde, no em permetré quedar-me tancat al despatx, sense escoltar i sense dialogar amb la gent. I jo, com a alcalde, em comprometo a no subordinar la ciutat de Barcelona al procés independentista, a posar sempre Barcelona al davant. Puc cometre altres errors, perquè ningú és perfecte, però aquests segur que no els cometré. Josep Bou, bona nit. Bona nit. Vostè és el candidat pel Partit Popular a l'alcaldia de Barcelona. En què no es permetria fallar si acabés sent alcalde? Molt ràpid, eh? Espanya és una democràcia real. Ho haig de dir aquí perquè després del que he sentit, Espanya és una democràcia real. Fallar els barcelonins, amb el que jo crec que ha de ser la ciutat de Barcelona. Una Barcelona unida. Una Barcelona que càpiga tothom, sense exclusions, de totes les idees. I amb un concepte clar de creixement econòmic, de benestar social i de feina. I acabat? Sí, perfecte. 20 segons, eh que sí? Home. Ho ha clavat. I per últim, la candidata de la CUP Capgirem Barcelona, Anna Saliente. Bona nit, senyora Saliente. Bona nit. En què no es permetria fallar vostè si fos alcaldessa? Bé, bona nit. Començar mostrant també la solidaritat amb els presos polítics, amb les persones exiliades i també amb el miler de persones represaliades en un estat que està molt lluny, efectivament, de la democràcia. I respecte a les prioritats, nosaltres, en una situació d'emergència en la qual els fons immobiliaris estan expulsant les veïnes de la ciutat i estan degradant els nostres barris, per nosaltres la clara prioritat és fer fora aquests fons immobiliaris perquè ens estimem Barcelona i perquè ens estimem les seves veïnes. Moltes gràcies. Bé, doncs han quedat ja fixades en aquests primers minuts d'aquest debat decisiu a TV3, a Catalunya Ràdio, al 324 i també al 324.cat. Unes prioritats fixades. Entrarem, quan tornem de la pròxima pausa, en el debat ja dels temes. Començarà el cronòmetre a sumar. De seguida explicarem com anirà el còmput del temps. I després de la pausa m'hauran de respondre tots ells si creuen o no que aquestes de Barcelona són més que unes eleccions municipals. Fins ara. Seguim en directe a TV3, al 324, a Catalunya Ràdio i al portal 324 amb el debat decisiu de les eleccions municipals a Barcelona. Unes eleccions on les últimes enquestes diuen que hi haurà un empat
tècnic. Veurem si tots els candidats creuen o no en aquestes enquestes. Veurem què és el que passa diumenge vinent, amb un especial aquí a TV3, amb el desenllaç del que passi no només a la ciutat de Barcelona, sinó també arreu del país. Hi ha qui aquestes eleccions les ha batejat com una segona ronda de les eleccions generals que hi va haver encara no fa un mes, de les eleccions espanyoles. De fet, són uns comicis que estan marcats també pel context català i espanyol que estem vivint. El procés serà, però, l'eix que marcarà els pactes que hi podrà haver passat aquest diumenge. Són o no aquestes més que unes eleccions municipals? Aquesta és la qüestió que marca l'inici del debat. Hi ha plantejats altres temes, també podran treure els que vulguin els nostres candidats. L'única norma, això sí, els ho explico, l'única norma, la regla d'or, serà que al final tots hauran d'haver parlat al mateix temps. Es podran autogestionar. Com? Doncs amb el cronòmetre que ara mateix apareix en els seus faristols i que anirà sumant, acumulant el temps de les seves intervencions, el temps individual. Això ho comptarà aquest cronòmetre. Tenim també una sala de control on uns companys fan el seguiment. La poden veure els espectadors que ens segueixen per TV3, el 324, i també amb streaming pel 324.cat. I, a més, també ens podran veure, aquells que ens mirin, unes barres d'acumulació de temps, aquí, en aquesta part de la pantalla, a la seva part esquerra, i en aquí cada candidat va acumulant el temps. Cada candidat, a més, ho té en el seu faristol. Per tant, s'han d'autogestionar el temps, jo, però, aniré fent de moderadora, òbviament. Hi haurà aquest debat obert, i després, el minut d'or en què podran demanar la confiança dels espectadors i dels oients. Explicat això, són o no són aquestes més que unes eleccions municipals? Primera ronda amb una resposta breu i obrim debat. Senyora Colau. Doncs sí, són unes eleccions més que municipals en la mesura en què Barcelona és capital de Catalunya. Barcelona és una ciutat global molt estimada arreu del món i es mira moltíssim el que fem a la ciutat de Barcelona. Per tant, té molt de significat més enllà de la ciutat. Però sobretot són unes eleccions on es juga el futur de Barcelona, el futur també de les properes dècades, perquè estem en un moment de grans canvis, on hi ha grans reptes globals que s'han de resoldre a les ciutats, com és la lluita contra les desigualtats, com és la lluita contra el canvi climàtic, la lluita contra l'especulació, que amenaça l'ànima de la nostra ciutat, la vida de la gent i de la identitat dels nostres barris, i també una altra gran amenaça, que són els discursos d'odi, l'extrema dreta que creix a Europa i arreu del món. I davant d'això, Barcelona crec que en aquests anys s'ha posicionat com una ciutat valenta, com una ciutat amb molt intel·ligent, amb molta resiliència i amb molta capacitat de fer front a aquests grans reptes amb polítiques valentes, no amb polítiques velles del passat, i crec que és important ara mantenir més que mai aquestes polítiques valentes per donar resposta a aquests grans reptes. Primer minut de la candidata de Colau, Elsa Artadi. En aquestes eleccions ens hi juguem tres coses: la Barcelona del canvi, la Barcelona del futur i la Barcelona de la democràcia. La Barcelona del canvi, perquè hem de recuperar un ajuntament que sigui eficient, que resolgui problemes, que no en creï de nous, que dialogui, que consensui i que trobi solucions per a tothom. La Barcelona del futur, perquè la societat està davant de grans reptes: el canvi climàtic, l'envelliment de la població, la digitalització i la globalització de l'economia, i per tant necessitem que aquests reptes es transformin en oportunitats, liderant des de Barcelona i trobant solucions en benefici de tothom. També ens hi juguem la Barcelona de la democràcia. Barcelona ha sigut pionera en les lluites compartides, en els drets de les dones, els drets laborals, els drets sexuals, religiosos, una ciutat de pau i una ciutat de la lluita antifeixista. I ara Barcelona ha de tornar a ser capital de drets, de llibertats i de democràcia. I per tant, aquest diumenge necessitem una Barcelona que també recolzi, que voti massivament el president Puigdemont, que voti massivament en Quim Forn, i que ens hi juguem la Barcelona dels propers 4 anys, però també la Barcelona dels propers 20. Senyor Manuel Valls. Sí, són les eleccions més importants, tothom ho diu, des del 1979, 40 anys de democràcia. Per què? Perquè ens juguem el model de ciutat després dels 4 anys de gestió de la senyora Colau, que han sigut un fracàs en temes de seguretat, en temes d'habitatge, temes de lideratge econòmic. Hem, doncs, de recuperar aquesta ciutat, una Barcelona segura, ben gestionada i oberta, oberta al món, oberta a Europa, oberta a Espanya. I ja després el futur de Barcelona que està en joc. En el conjunt, senyora Colau, en el conjunt, primer, espanyol, perquè Barcelona és una ciutat catalana, espanyola, i en el conjunt europeu, perquè som una gran ciutat europea. I llegint encara, per exemple, el tuit
d'aquest dematí del senyor Maragall, que diu que Barcelona decideixi ser republicana i independentista és essencial si volem llibertat, emancipació i avançar cap a la república, és el que diu ell. Aquí ens juguem el model. Doncs Barcelona cau o no en les mans del separatisme. Aquest és l'altre gran debat i per això jo represento l'únic canvi sense cap ambigüitat i cap pacte possible amb el populisme de la senyora Colau i amb el separatisme del senyor Maragall. No pateixin, perquè després els demanaré també pels pactes. Porten els tres candidats que fins ara han parlat, 1 minut i 2 segons, 1 minut 4 segons, 1 minut 12. Ernest Maragall. Molt bé, Barcelona efectivament s'hi juga molt en aquestes eleccions i és obvi que no es tracta estrictament d'unes municipals, és obvi que hi ha moltes coses en joc, Entre altres, com avui mateix hem vist, recordem-ho, la dignitat i conceptes tan bàsics com la llibertat i la democràcia. Per cert, avui mateix també, avui s'han embargat els comptes d'un bon grup de servidors públics d'aquest país i d'aquesta ciutat. I per cert, jo demano als espectadors, la majoria d'ells, estic segur que estaran en condicions d'aportar encara recursos a la caixa de solidaritat, que és imprescindible per fer front a la venjança que des de l'estat espanyol s'està practicant sobre els nostres servidors públics, sobre aquells que van contribuir efectivament a l'1 d'octubre. Però enllà d'això, el que hem de dir és que Barcelona ha de ser 100% ciutat, ha de ser ella mateixa a totes, i mirar amb ambició i amb horitzó ample, i al mateix temps ha de ser 100% capital catalana. I ho ha de ser sense embuts, amb implicació absoluta. Són dues qüestions indestriables. Però en el primer àmbit, en l'àmbit de ciutat, hem de parlar de visió llunyana, hem de parlar de coratge, hem de parlar d'equitat, hem de parlar d'ambició, hem de parlar de retornar la complicitat entre ajuntament i ciutat. Hem de tornar l'ajuntament a la ciutat. Jaume Collboni. Sí, jo crec que ens juguem tornar a ser Barcelona, tornar a fer polítiques d'habitatge social, tornar a construir escoles bressol, tornar a tenir cura de veritat dels desequilibris socials que hi ha als nostres barris. Això és el que ens juguem fonamentalment d'aquí 5 dies. Perquè efectivament el 28 d'abril vam derrotar les dretes, vam derrotar el PP, vam derrotar a Ciutadans, vam derrotar a Vox, però ara l'elecció és una altra. El dia 26 els barcelonins i les barcelonines hauran de triar entre un govern pro-independència, que és el que representa el senyor Maragall i la senyora Colau, o un govern pro-Barcelona, que és el que representem els socialistes, és el que represento jo mateix. Un govern que tingui un alcalde que sigui progressista i que sigui dialogant. Un govern que sigui un bon govern, com hem demostrat els socialistes governant molts anys la ciutat de Barcelona amb èxit. I un govern, molt important, que no subordini la ciutat de Barcelona al procés independentista. Acabem de veure algunes intervencions que han consumit més temps parlant del procés independentista que parlant dels problemes reals dels barcelonins. A mi és això el que em preocupa, que a partir de les properes eleccions hi hagi un alcalde que tingui la seva prioritat, la que tenen els barcelonins, que és la seguretat, que és l'habitatge, que és el transport. I per això estan les eleccions municipals i jo confio en poder-les guanyar, perquè aquestes eleccions estan molt obertes i tenim una opció. Josep Bou. Moltes gràcies. Bé, la Barcelona ha de fer camí, tots junts, perquè si no podem quedar d'una manera molt delicada, aturats i dividits. Hi ha dues frases que ens ho diuen clarament. Clarament una és la capital de la República Catalana i l'altra és la punta de llança de l'independentisme. Aquest no és el camí de Barcelona. És la Barcelona de tots i per tots, qui càpiga tothom. Si d'alguna manera s'imposa el procés, malament rai. Barcelona ha de tenir coses clares, com és la seguretat, com és l'habitatge, com és la mobilitat, com és l'empresa i els seus treballadors, com és el creixement econòmic, com és la feina en si mateix. Això és molt important i, per tant, aquesta política secessionista, aquesta política del procés, pot perjudicar moltíssim a Barcelona. I tot el que pretenem fer, i ells diuen que pretenem fer, no podrà ser possible. I diré dues coses més. La millor manera perquè tinguem feina i treball els barcelonins és que la senyora Colau perdi la seva feina. Així és de clar i així ho penso. I el senyor Maragall li diria, si vostè ha sigut alcalde, en aquell moment de les Olimpiades no l'hagin pas tingut. D'això no estic convençut. I acabem aquesta primera ronda i ja obrim debat perquè a més hi ha hagut interpel·lacions directes amb Anna Saliente. Són o no aquestes més que unes eleccions municipals a Barcelona? Sí, efectivament. Aquestes eleccions municipals marquen un punt d'inflexió i marquen un punt d'inflexió precisament perquè cal sortir de l'exocat on s'ha situat el procés independentista, el procés sobiranista a partir de les eleccions del 21 de desembre, les eleccions del 155. Per tant, des d'aquest punt de vista, nosaltres, la CUP, teixirem una estratègia municipi a municipi
per sortir d'aquesta situació, però cal que Barcelona també assumeixi la capitalitat en aquesta qüestió. Des d'aquest punt de vista, nosaltres creiem, apostem fermament perquè cal recuperar l'esperit de l'1 d'octubre i amb aquesta intenció hem presentat una proposta a les diferents forces sobiranistes, a Junts per Catalunya, Esquerra Republicana, també a Barcelona en Comú, en què plantegem trobar-nos a partir del 26 de maig i, per tant, parlar, fer balanç i acordar conjuntament com teixim aquesta estratègia conjunta que ens permeti recuperar aquest esperit de l'1 d'octubre. Creiem fermament que tant Junts per Catalunya com Esquerra Republicana, més enllà de les batalles partidistes, heu de ser en aquesta taula i també, en tant que sabem que els comuns no sou una força independentista, però en tot cas sí que entenem que esteu fermament compromesos amb la democràcia, també entenem que heu de ser en aquesta taula. I per tant, aprofito que sóc l'última i que ara s'obre aquest torn de debat, m'agradaria preguntar si estan disposats a ser en aquesta taula i si estan disposats a treballar conjuntament per recuperar aquest esperit de l'1 d'octubre. Fantàstic, perquè amb aquesta pregunta ja demano respostes i comença ja el debat obert i intens. Senyor Bargall, després continuem. No, efectivament, aquí hi ha una urgència en aquest sentit. Jo, seguint el fil de la intervenció de la senyora Saliente, nosaltres vam adreçar a les CUP i a Junts per Catalunya també, com formalment, una proposició de constituir, de definir i aplicar una unitat d'acció des del conjunt de les forces sobiranistes, de manera que, i d'avenç cap a la República, cap a la independència, de manera que naturalment que estem disposats a partir de la nostra proposta i oberts a considerar totes les iniciatives que convinguin. Ara, enllà d'això, aquesta ciutat necessita ser governada. I necessita ser governada pel 100% dels ciutadans de Barcelona. Necessita governada amb una ambició i amb una claredat i amb una solvència que ara no té. Hem de recuperar el rumb. Hi ha un concepte central. En podem dir bon govern, en podem dir com vulguem, però això és urgent. I és urgent fer-ho des d'una perspectiva progressista i des d'una perspectiva republicana com la que efectivament nosaltres representem. I vol repreguntar Saliente, sembla? No sé si li vol dir alguna cosa a Maragall, però molt breument. No, simplement volia situar que una de les qüestions que nosaltres vam posar sobre la taula en aquesta carta era la qüestió de la desobediència. Creiem que és una qüestió, en tot cas, central i també la qüestió de les polítiques socials. Vostè ens demanava un xec en blanc per fer-ho al alcalde. No, nosaltres posem sobre la taula que efectivament cal governar aquesta ciutat i que cal revertir el govern. Anem a Artadi, Colau, Valls, Bou i Collboni. Sisplau, Artadi? Sí, perfecte, evidentment seurem. Evidentment, nosaltres sempre hem estat a favor de tots els espais de diàleg amb forces sobiranistes, també amb forces que estan en contra de la repressió obertament. Jo no definiria els comuns com l'esperit d'1 d'octubre, perquè no es va fer res des de la banda dels comuns per fer possible l'1 d'octubre. Tot i així, és evident que hi seurem i hi seurem sempre. El senyor Collboni li alerta i es posa nerviós perquè parlem durant 30 segons de presos polítics, perquè segurament vostè voldria fer veure que no existeixen, perquè a banda de vostè crec que només hi ha hagut el senyor Miquel Iceta que ha tret més pit pel 155 i la repressió que hi ha hagut a Catalunya. En canvi, vostè sí que es permet parlar de la senyora Batet i el que passa en una altra cambra. I miri, ja que vostè ha parlat de la senyora Batet, sí que ens interessaria saber també què farà la senyora Batet com a presidenta del Congrés, si suspendrà o no els presos polítics com a diputats. A mi m'agradaria, perquè s'ha dit, no?, que si Barcelona és independentista, no és independentista, que si és supedit el procés, no és supedit el procés. Jo crec que això és un error. Jo crec que s'ha d'escoltar la ciutat i aquesta ciutat, històricament i també en el present, no és de cap partit polític i és profundament republicana i profundament democràtica. I jo crec que això és un enorme consens teixit per la ciutadania activa i compromesa de Barcelona que cap partit polític pot patrimonialitzar i encara menys per dividir consensos que existeixen. I senyor Collboni, dir què vol dir ser democràtica vol dir que aquesta ciutat no suporta la repressió que vam viure a l'1 d'octubre i que tant de bo s'animessin a denunciar amb contundència perquè va ser inacceptable l'atac que vam patir a les nostres escoles. Un 1 d'octubre on nosaltres vam participar també i em sap greu, sincerament, s'ha escoltat reiteradament a la senyora Artadi i al senyor Maragall que diuen que nosaltres no hi vam ser d'octubre, l'1 d'octubre hi vam ser. I vam anar a votar. L'avui diputat Jaume Asens i anterior tinent d'alcalde, crec que l'altre dia feia un fil de tuits on ho explicava detalladament quin ha estat el grau de compromís de la ciutat de Barcelona amb l'1 d'octubre. En tot cas, a mi m'agradaria recordar això, que hi ha grans compromisos d'aquesta ciutat amb el republicanisme, amb els valors republicans, que no són d'ara, que venen de lluny, i que aquest republicanisme i aquest caràcter profundament democràtic que rebut
rebutja qualsevol abús de poder, qualsevol caràcter autoritari, qualsevol repressió, qualsevol arbitrarietat i surt massivament al carrer, ho ha fet en contra de la guerra, ho ha fet a favor del feminisme i ho ha fet també per defensar el dret a votar a Catalunya i també a Barcelona. I a mi, senyor Collboni, em sap molt de greu que amb aquest tema no s'acabin de decidir i d'escoltar aquest consens de la ciutat, que és ampli, que a més està contrastat per totes les enquestes, que hi ha aquesta vocació democràtica de rebuig al que ha estat la política del Partit Popular, de repressió, d'intervenció del 155, i que vostès ni tan sols hagin volgut rebre a les famílies dels presos polítics a l'Ajuntament quan els hi vam demanar i els hi vam posar el més fàcil possible, perquè es tractava d'una qüestió ja ni democràtica, li diria humanitària en aquest cas. Es va fregant les mans Manuel Valls, no sé exactament... Sí, però m'estan... Fem una cosa, que respongui perquè tenia el torn... Sí. No. Ho sé que l'estan referenciant la resta de candidats, de seguida ja anirem. Fem el senyor Valls, el senyor Bou i el senyor Collboni, que podrà respondre a la resta. Jo sóc molt orgullós de ser barceloní, català, espanyol, francès i europeu. I el que vull dir és que Espanya és una democràcia real. És una democràcia amb un estat de dret i una justícia independent. I aquí s'ha de defensar això, perquè si no es diuen uns disbarats. Segon, el debat està molt clar amb les preguntes que s'han fet fa un moment. Demostren clarament que aquí hi ha el sobiranisme o l'independentisme que van de la mà. I jo he començat a parlar de seguretat abans. Parlarem d'habitatge, parlarem de mobilitat, parlarem de l'urgència climàtica, parlarem de la pobresa en aquesta ciutat. 20% de la gent viu sota el llindar de la pobresa. Parlarem d'educació i d'escoles bressols. Però veiem, i ho és molt clarament, que aquest repte de Barcelona, escollir el camí de ser aquesta gran capital catalana, espanyola i europea, és el gran repte. I amb la senyora Colau no és possible, perquè, a més, s'ha de reconèixer, ha sortit de l'ambigüitat. És sobiranisme. Doncs, cadascú de nosaltres, i també el senyor Collboni, doncs jo hi afegeixo també la meva pregunta, ha de dir amb qui pactarà. Quan el senyor Collboni diu pactaré amb les esquerres, ha de dir amb qui? Amb la senyora Saliente de la CUP, amb el senyor Maragall d'Esquerra, amb la senyora Colau, que és sobiranista. Aquest és el gran debat. Per això sóc l'únic que represento el canvi possible en els temes de la ciutat, començant per la seguretat, i també dient clarament les coses, perquè avui el tema no és la vella política, no és explicar que aquesta ciutat ha de ser d'un partit o d'un color, no és el debat esquerra-dreta, és el debat del futur de Barcelona. I tothom ho ha de tenir molt clar aquest vespre, perquè les ambigüitats fan que demà els barcelonins se'ls hi diu una mentira. Doncs claritat i veritat aquest vespre per tots nosaltres. Gràcies, senyora Saliente, perquè les seves preguntes permeten aquest debat. Sí, gràcies. Bueno, aquí diversos alcaldables han reivindicat la data de l'1 d'octubre. Doncs jo reivindicaré una data que és molt millor i més que passa, que és el 9 d'octubre, que sóc l'únic candidat que va estar present en aquella manifestació, una manifestació ple de banderes, senyores, catalanes i espanyoles. La manifestació de la unitat, la representació màxima de Barcelona. No, senyora alcaldessa, Barcelona Republicana no. Vostè va canviar un nom d'una plaça Llucmajor. La plaça Llucmajor, jo passo moltes vegades per allà, la gent segueix dient la plaça Llucmajor i sempre serà la plaça Llucmajor, no la plaça de la República. A vostè li va semblar bé, doncs molt bé, ho ha fet, però no, República no. Jo li garantitzo a vostè, a més no sap ni quina república és tampoc. Perquè no, és la república. Ah, quina és? Ni se sap. La qüestió, que això no es fa d'aquesta manera. I república, miri, això és Catalunya i és Espanya. I Espanya es construeix amb un reina. I això és el que és. Cregui'm, senyor Maragall, diu cap a la independència. I què fem amb el 60% o 50% dels barcelonins? Què, els portem cap a la independència al Ronzal o els fem marxar? O què fem amb aquesta gent? Cap a la independència, diu. És que això és una bogeria. Cap a la independència. O si vostè em deixa a mi estranger a casa meva, a la meva terra, i vostè se'n va cap a la independència. Jo no vull la independència, entre altres coses, perquè hi ha una part molt important de catalans que no la volen. I s'ha de respectar això. Creguin, ens han de posar amb el cor i respectar aquestes coses, que són molt importants. Hi ha una part de raó, però també hi ha una part de sentiment. Tenim aquell petit cor, tenim aquells catalans que volem i som espanyols. I això
no està bé. Dic, cap a la independència i, a més, ara vull la unitat. Vull el creixement. Unitat i creixement amb la independència? Si la independència enfableix l'economia i el que fa és trinxar la convivència, senyor Maragall. Senyor Bou, me'n vaig cap al senyor Jaume Collboni perquè és dels que porta menys temps acumulat i, a més, té acumulades unes quantes interpel·lacions de la resta de candidats i candidates. Sí, efectivament, moltes gràcies. Si m'han al·ludit tants intervinents, deu ser que anem molt bé a les enquestes i deu ser que al final d'aquestes eleccions està molt obert i deu ser que el PSC pot guanyar aquestes eleccions i jo vull ser alcalde, i jo puc ser alcalde, si no, no m'explico per què tantes al·lusions tan directes. Però anem a pams, no tinc cap inconvenient en debatre amb vostès i explicar les meves raons per les quals crec que seria un error que aquest embolic que hem vist ara, que ha consistit en retrets, en parlar de coses que no tenen a veure amb la vida quotidiana de la gent de la ciutat, tapessin els problemes reals dels barcelonins. Aquest és el problema. La gent que ens està veient a la casa haurà pensat i de la meva escola Bressol, i de les vagues del metro, i de l'atur del meu fill, qui parla? Crec que és això el que hem de passar pàgina. Crec que hem de superar aquesta etapa de la política catalana i crec que el proper diumenge 26 de maig és una gran oportunitat per passar pàgina del procés independentista i centrar-nos en els problemes de la gent i és també una gran oportunitat per passar pàgina del fracàs del govern de la senyora Colau. I ara els hi contesto, si m'ho permeten, molt amablement i molt cordialment, com no pot ser d'una altra manera. A la senyora Colau li diré que per un moment he tancat els ulls i pensava que estava parlant una independentista, perquè ha fet exactament el mateix discurs que fan els independentistes. Per dir que Barcelona és republicana i democràtica, em permet, és un discurs independentista? No l'he interromput, senyora Colau. No, és una pregunta per aclarir, perquè no l'he interromput, senyora Colau. Em permet? Sí, sí, tant. Era una pregunta perquè no entenia el que volia dir. Gràcies per deixar-me continuar. He tancat els ulls i pensava que estava parlant una independentista. La senyora Colau ha fet un gir des del 6 i 7 de setembre quan va deixar l'estacada el senyor Coscubiela i el senyor Rabell. Va abandonar el sector federalista d'esquerres de la seva formació, va trencar amb nosaltres el pacte de govern, va trencar un pacte de progrés i d'esquerres amb el PSC que ara vostè diu que vol reclamar i va acabar posant de cap de llista el senyor Asens, que és un sobiranista i un independentista declarat. Aquest és el gir que vostè ha fet. I el preu que ha pagat la ciutat ha estat la inestabilitat, el conflicte i no centrar-se en els problemes dels barcelonins i les barcelonines, senyora Colau. Aquest ha estat un dels problemes d'aquesta ciutat i jo em presento, efectivament, per ser alcalde, per substituir-lo a vostè, per fer que els problemes de la gent, que les escoles bressol, que l'habitatge siguin una prioritat. I al senyor Valls li vull dir una cosa molt, amb molt de respecte i amb molta humilitat. Sap quina és la gran diferència entre vostè i jo? Que jo guanyaré les eleccions i vostè no. Això ja ho veurem. Això ho diran els barcelonins. Efectivament, ho diran els barcelonins. Humilitat, eh? Tots. Des de tota la humilitat. Des de tota la humilitat del món, jo li vull dir que jo guanyaré les eleccions, que jo puc guanyar les eleccions i vostè no. Sí. Només cal veure totes les enquestes que s'estan publicant. T'han equivocat sempre a Barcelona, Jaume, ja ho saps perfectament. Bueno, jo conec una mica més la història democràtica i política de la ciutat de Barcelona que vostè. La conec bé. Moltes gràcies. Em deixa continuar? I tant. Bé, insisteixo. Breument, no, sí, però és que m'estan interrompent tota l'estona. No pateixin perquè els cronòmetres van sumant tots els... Jo li vull dir, amb tot respecte i tota humilitat, que jo puc guanyar aquestes eleccions. Jo també. I em vull adreçar a les persones que en aquests moments puguin estar dubtant entre votar-lo vostè i votar-me a mi. Jo puc guanyar les eleccions. Seré un alcalde de progrés. Seré algú que escoltarà i dialogarà amb tothom. I no permetré que la ciutat de Barcelona se subordini al procés independentista ni hi hagi un govern independentista a la ciutat de Barcelona. Li vaig dir al senyor Maragall a l'últim debat que no compti amb mi, ni per activa ni per passiva. Té la senyora Colau, que ja s'ha ofert de pactar amb vostè, un pacte de progrés, un pacte d'esquerres, al servei del procés. Aquesta és l'alternativa. O govern de progrés i per Barcelona, o govern pel procés i subordinat al procés independentista. Bé, senyor Valls, ja té la resposta que buscava del tema dels pactes només del PSC, quin... però una paraula, sisplau, perquè sí, tinc altres torns demanats, sisplau. Tenim tres diferències. Primer, que guanyaré, perquè tinc el discurs més clar. Ah, mireu les enquestes com s'han equivocat sempre. Respectem els barcelonins. Són els únics... Totes les enquestes? Són els únics que diumenge poden decidir del futur de Barcelona. Breument, hi ha només tres diferències. El lideratge, jo sé el que és. Segon, no sóc un home de partit. I tercer, sé com fer-ho. I aquí hi ha grans diferències i hem de fer que els barcelonins, senyor Collboni, siguin puc... no, units és que i no li... només d'un sol partit. És units. Que... i les diferències dretes, senyor, i esquerres, Valls, i vostè ho ha de dir. Senyor, jo li diré dues diferències més. Vostè té el suport, està aquí ocupant el lloc que li ha cedit Ciutadans. I què? Que és un... Em deixa acabar?
que és un partit que ha pactat amb el Partit Popular i amb Vox, i vostè ocupa aquest lloc. I en segon lloc, senyor Valls, vostè té un amic, tenim amics diferents fins i tot, vostè té un amic que és el senyor Rivera, jo tinc un amic que es diu Pedro Sánchez i que és president del govern. Aquesta és la diferència entre altres... Jaume Collboni, sisplau, torna a acumular 5 minuts molt... i mig sí. I ja... Senyor Collboni, això és el debat discurs... I ara aquí dono el torn de paraula, sisplau. Cap és problema. A la candidata de Junts per Catalunya, després a la candidata de la CUP, sisplau. Sí. I tornarem a fer ronda per aquí, evidentment, perquè s'han d'equilibrar els temps. Bé, moltes gràcies. Després d'aquest espectacle, a veure qui dels dos era més home, podem tornar a parlar tots. Senyor Collboni, vostè està fent trampes, perquè vostè sap que tenim blocs, sap que parlarem d'habitatge, sap que parlarem de seguretat, sap que parlarem de mobilitat, i ara fa veure que estem centrant tot el debat en això, en una pregunta que estava molt orientada cap aquí. Vostè diu que aquest no és un problema, la repressió de la vida quotidiana. Serà la seva, que està amb els repressors i amb el 155, però la meva vida quotidiana sí que està afectada. Està afectada pels meus amics, estan afectats pels meus amics que estan a presó, els meus amics que estan a l'exili i els meus companys, que com deia abans el senyor Ernest Maragall, avui els han embargat els seus comptes. Per tant, a vostè no li afecta perquè vostè està al costat de la repressió, no del costat de les víctimes. Quan vostè li diu a la senyora Colau que és independentista, el que està fent és equiparar qui defensa la democràcia i el 80% que està a favor del dret a l'autodeterminació, de que els problemes es resolen votant, els està equiparant als independentistes. A mi em sembla molt bé que vostè pressuposi que aleshores a la ciutat de Barcelona hi ha un 80% d'independentistes. Segurament vostè hauria de saber que els observatoris europeus sobre la democràcia, els que vetllen per la democràcia, han tornat a degradar a l'estat espanyol en aquesta democràcia real que vostès diuen que existeix, i l'han tornat a degradar precisament perquè les cambres no reflecteixen la voluntat popular. I vostè, que sembla el delegat del senyor Pedro Sánchez cada dia que fem un debat, suposo que ara Pedro Sánchez haurà de decidir cap on va, si segueix en aquest camí seu de la repressió o comença a fer política. Comença a tenir un sentit d'estat. I aquí sí que també voldríem apel·lar als comuns, a Podemos, de què faran aquesta vegada. Si li donaran un xec en blanc al senyor Pedro Sánchez o es posaran del costat d'intentar trobar una solució política, de condicionar qualsevol avenç a que hi hagi un diàleg real, una cerca de solucions polítiques al que és un conflicte polític. Jo no l'he interromput, vostè ja sé que ho fa cada vegada, però jo no ho he fet, per tant, si us plau, que hi hagi una solució política pel que és un conflicte polític, que condicionin les seves decisions a que hi hagi diàleg, que hi hagi negociació i que hi hagi, per fi, un final a la repressió. Sí, quan diem que ens hi juguem molt, ho diem també perquè el que ens hi juguem no és només qui governarà aquesta ciutat, sinó, o qui tindrà, qui guanyarà aquestes eleccions, sinó que el que ens hi juguem és quin serà el model que reproduirem. Reproduirem el vell model, el model de Barcelona que ens ha fet arribar a la situació d'emergència que tenim actualment, i per tant el model de la marca Barcelona del PSC, o farem realment polítiques transformadores i avançarem cap a noves polítiques que ens permetin revertir aquest model, que ens permetin revertir aquesta marca Barcelona i que per tant ens permetin fer polítiques reals que donin una solució real als problemes de les classes populars d'aquesta ciutat, que passen justament perquè deixem de ser expulsades d'aquesta ciutat de forma constant. Dit això, sí, els valors democràtics també tenen molt a veure, i per tant, pensar que les polítiques socials són una cosa totalment separada dels valors democràtics quan hi ha una clara vulneració dels drets civils i democràtics en aquesta ciutat i en aquest país, sembla que és una cosa que no té massa sentit tampoc. Per tant, sí, realment, la repressió desacomplexada de l'estat espanyol i que hagin tingut molt poca vergonya a l'hora de mostrar la naturalesa real de l'estat espanyol, què és en si l'estat espanyol, efectivament el que fa és que no hagi esdevingut una qüestió d'independència, sinó que ara mateix es tracta d'una qüestió de democràcia. Des d'aquest punt de vista, nosaltres sí que entenem que cal deixar molt clar que no, que cap govern municipal s'alinearà amb el PSC, s'alinearà amb el bloc del 155, s'alinearà per tant amb l'exili, amb la repressió, amb la presó, i això ho volem posar sobre la taula perquè ens temem i ens fa por que els pactes, els possibles pactes a nivell estatal després de les eleccions del 28 d'abril acabin condicionant què és el que passa a nivell de Barcelona. I per tant, sobretot posar sobre la taula que en cap cas les eleccions municipals de Barcelona poden ser una moneda de canvi per pactes a nivell estatal. Dit això, els problemes quotidians de la gent, efectivament, els problemes quotidians de la gent també són la repressió, també són els milers de famílies que veuen com les seves com persones estimades estan sent amenaçades de repressió. També és un estat en què te'n pots anar a la presó per fer un tuit o per fer una cançó, com ja està passant avui dia. I per tant, des d'aquest punt de vista, separar els problemes reals de la gent de la repressió, creiem que és una cosa que no té en absolut cap tipus de sentit.
Els últims torns de paraula d'aquest bloc i passem ja a parlar de l'habitatge i concretament de les polítiques que cal fer amb aquesta qüestió. Torn per Ernest Maragall, per Josep Bou i acabarem amb Ada Colau. Sí, les dades són tossudes i la realitat s'imposa. Senyora Colau, senyora Collboni, avui hem vist el bloc del 155 tornant a actuar, unit, fort, compacte, decidint posar-se d'acord a la mesa del Congrés, a punt de posar-se d'acord, naturalment, per suspendre, per alterar la democràcia radicalment, la representació, el resultat de les eleccions de Catalunya. Estan a punt de suspendre els nostres presoners, els nostres representants polítics i de manllevar-los tots els seus drets. Aquest és l'espectacle que està donant el bloc del 155, encapçalat pel senyor Pedro Sánchez, pel Partit Socialista Espanyol i pel Partit Socialista de Catalunya. I aquí la qüestió és que, a més d'aquesta dada, veiem l'altra dada, i és que els comuns, en Comú Podem, la Força Catalana i la Força Espanyola, Podemos, estan naturalment a punt de posar-se d'acord amb aquest mateix Partit Socialista per fer una majoria parlamentària i potser també una majoria de govern. De manera que aquesta és la qüestió. Clar, a mi em sembla que aquí es planteja una qüestió de fons per Barcelona, que la senyora Saliente la indicava també. Barcelona està a punt de convertir-se en moneda de canvi d'acords polítics entre Podemos i PSC, entre Podemos i PSOE. Ho veurem en els propers dies, però ho veurem en un marc d'alteració profunda dels nostres drets. I ho veurem en un marc de reaparició del concepte del 155 i en un marc d'atac institucional directe que, a més, té aquestes altres manifestacions com la dels embargaments i les actuacions judicials, etc. De manera que la qüestió que es planteja, finalment, en aquesta ciutat volem tenir un altre cop un govern que va i ve, que aquí diu República i en allà pacta amb els repressors del 155, o volem tenir un govern efectivament republicà que serveixi els drets, les llibertats? No es pot fer abstracció, senyor Collboni. Els drets dels ciutadans són part de la ciutadania de Barcelona, són part del caràcter bàsic de la ciutat. Els ciutadans de Barcelona tenen una història digníssima d'exercici de lluita pels drets i les llibertats. I vostè diu, no, parli de... Clar que parlarem d'escoles i parlem d'altres, i d'habitatge, naturalment que sí, però també dels seus drets bàsics, que són aquests. Ho farem d'aquí uns instants, però últim torn de paraula per Barcelona en Comú i pel Partit Popular. Bueno, aquí s'estaven fent acusacions creuades, no? A mi m'estava dient aquí que jo he fet un pacte secret amb el Partit Socialista i el Partit Socialista deia que jo he fet un pacte secret amb Esquerra Republicana. Potser que parli més entre vostès i així m'ho aclareixen com està la situació. No és un pacte visible. Acabo. No és un secret. Aquí no hi ha cap pacte, però sí que hi ha un oferiment sincer, que és que jo estic convençuda, conec aquesta ciutat i aquesta ciutat és profundament republicana, profundament democràtica, és una ciutat feminista, és una ciutat progressista i és una ciutat valenta, que a més vol afrontar els grans reptes que té ara, com el canvi climàtic, com les desigualtats, com l'especulació, amb valentia. I aquests 4 anys ho hem començat a fer i hem vist la gran resposta de la ciutat. Per exemple, enfrontant els interessos de l'oligopoli energètic, fent una elèctrica pública, que és la més gran de tot l'Estat, per desconnectar d'una vegada d'Endesa, posant multes de fins a 3 milions d'euros a fons voltors i entitats financeres que estan especulant i assetjant a veïns i veïnes, aprovant una mesura liderada per les entitats socials, que és la primera ciutat a tot l'Estat que ho fa, per obligar els privats a corresponsabilitzar-se del dret a l'habitatge i fer com a mínim un 30% d'habitatge assequible. Això són polítiques valentes que la ciutat demana per enfrontar el moment actual, perquè vostè, senyor Maragall, parlava de polítiques valentes, polítiques que no s'havien fet fins que no hem guanyat nosaltres, fins que no hem governat nosaltres. I vostès han estat en el govern de la ciutat, el Partit Socialista. Vostè, senyor Ernest Maragall, ha estat durant dècades al govern de la ciutat i no s'ha enfrontat... Jo personalment no he estat en el govern de la ciutat i li estic parlant a vostè. Estic dient que ni s'ha enfrontat al frau fiscal de les grans empreses, ni s'ha enfrontat a l'oligopoli, ni s'ha enfrontat als especuladors. Per què hem de pensar que ho faria ara si no ho ha fet ni des de l'Ajuntament ni des de la Generalitat? És important que una organització, si em permet acabar, que una proposta nova com és Barcelona en Comú, que no té deutes amb els bancs, que no li deus favors a ningú, pugui liderar un govern progressista i estendre la mà a les forces progressistes que vulgui mirar la seva esquerra en lloc de mirar la seva dreta, perquè es parlava de pactes i, senyor Collboni, el pacte el va trencar vostè quan va acceptar intervenir l'autogovern de Catalunya amb el 155, aliança amb el Partit Popular i amb Ciutadans. És una cosa que jo no em pensava que veuria a Barcelona. Resposta, breument, a aquesta al·lusió i canviem, després d'un torn de Josep de blocs. Ens deu anar molt bé perquè tothom en aquest debat m'està al·ludint i no tinc possibilitat de contestar. Jo vull fer una resposta molt clara. Nosaltres defensem el diàleg polític, el respecte a les lleis i a les institucions. I crec que ens en podem sortir.
Avui hem vist una bona notícia, com és que la senyora Batet i el senyor Cruz presideixin, dos catalans, les màximes institucions de l'Estat. I crec sincerament i honestament que per focalitzar els problemes... No confongui càrrecs amb diàleg. Crec honestament i sincerament que per resoldre els problemes dels barcelonins hem de passar pàgina del procés i hem de passar pàgina d'aquesta etapa de mal govern de la senyora Colau. És el que estic dient, el que defenso i el que defensaré fins al dia de les últimes. Última intervenció, sisplau. A mi m'agradaria reconduir, penso que, en fi, això és un debat municipalista, el món municipal i a Barcelona, però és que és molt difícil, perquè, esclar, el que estan dient aquesta ala, dreta meva, hem de contestar. No pateixi, si no, no, no pateixi que qui recondueix els acabo ràpid, temes el senyor Collbona, li vull dir una cosa. El seu líder, el senyor Pedro Sánchez va assolir, amb l'ajut, una moció de censura, amb l'ajut dels diputats d'Esquerra, de Junts per Catalunya. Vull dir, això sí que és preocupant, perquè no sé què va passar, perquè el seu líder va fer això. Vostè què pot fer? Això és molt important saber-ho. Perquè hi ha un president sentat. No contestis, quedaràs sense temps. Jo sí que li contestaria a la senyora Elsertai molt ràpidament. Diu que sí, que Espanya es degrada. Espanya es degrada, no pot fer-ho que vull, per l'amor de Déu. De 198 països estem al país 19. Quan ens hem begut que es degrada Espanya? Estem en una situació de total democràcia a Espanya. És que no digui coses que no són, perquè vostès fan malbé la nació i el prestigi d'Espanya. Diu que Espanya s'està degradant, o què s'està degradant? Vostès que han saltat la democràcia, vostès han saltat el marc constitucional. Vostès van provocar un cop d'estat i ara em ve a dir que em sap molt de greu que la gent estigui tancada. Escolti'm, però haver-s'ho pensat una mica abans, perquè l'estat de dret s'ha de defendre, la Constitució que és tot s'ha de defendre, i vostès es van equivocar. Això és així. Almenys no ataquin i ens diguin a nosaltres que nosaltres som repressors. De cap de les maneres. Escolti'm, s'ho han buscat. És que s'ho han buscat. Per què? Per això estan a la presó. Perquè no són repressors. No per les idees, sinó per les actuacions. Per les actuacions de les idees. Actuacions que van ser nefastes el dia 6-7 de setembre. No havien de fer. Se'ls va avisar 5 vegades de Constitucional. Se'ls va avisar. I van empapalar les parets amb els avisos. Mereixíem que la policia ens adonyés a tots els ciutadans. O què? Policia de què? De què policia? La policia de 1 d'octubre ens adonyés. Escolti, el que van fer vostè va ser comprometre el poble de Catalunya amb una violència innecessària. Que gràcies a Déu no va passar res. Però de veritat que vostès van ser responsables de treure el poble al carrer. No va passar res, perdoni, no va passar res. A vostè no li sembla prou greu la violència que va haver-hi? A vostè no li sembla prou greu? Parlem de violència, si vol. A vostè no li sembla prou greu que una persona perdés l'ull i que hi hagués un altre home que estigués a punt de morir? A vostè això no li sembla greu? Això què? Això és demagògia pura. Senyor Bou, amb un moviment tan gran de mils i mils de persones, amb el poble al carrer, mare de Déu, el que podia passar. I no va passar, perquè va haver més 100 que altra cosa. Per part de les forces d'ordre públic. Encara haurem de donar les gràcies per no... Si parlen tots a la vegada... Si és que tenim el procés, no parlem de Barcelona al final. I per mi és un error. Venim a parlar aquí de Barcelona. I el que interessa els barcelonins. Estem en un procés sempre, amb la independència sempre. Més de 5 minuts i mig gastats. I li deia que jo recondueixo el debat que vostè deia i el recondueixo per parlar de les polítiques d'habitatge, perquè un dels temes importants d'aquesta campanya són les polítiques d'habitatge, element de debat constant i de retrets entre governs, entre administracions i també entre candidats. La realitat és que, segons les últimes dades municipals, llogar un pis a Barcelona costa de mitjana 929 euros al mes i que el percentatge d'habitatge social, del parc d'habitatge social, queda lluny d'altres ciutats europees. Aquesta és la realitat. Tema d'actualitat també, perquè avui el govern de la Generalitat ha aprovat un decret llei que pretén limitar el preu dels lloguers, un decret llei que no s'escapa, evidentment, de les crítiques dels altres grups. Què és el que cal fer? Quines són les seves propostes, les seves solucions? Començo amb Ana Saliente. Sí, jo començo recuperant el debat que vam tenir ahir, perquè era específicament sobre habitatges, organitzat per col·lectius en defensa del dret a l'habitatge. Dos de les forces polítiques aquí presents van decidir no ser-hi, però en tot cas la resta hi vam ser i crec que va ser un debat prou interessant. Sobretot per una qüestió, quan va començar aquesta campanya hi havia un consens absolut en posar sobre la taula que l'habitatge era un dels problemes centrals en aquesta ciutat, clarament la situació d'emergència habitacional,
Però, i nosaltres a partir d'aquí vam posar una sèrie de mesures sobre la taula, una sèrie de mesures contundents i que qüestionaven, per tant, l'interès del lucre privat. Des d'aquest punt de vista, ahir la mateixa relatora de la ONU posava sobre la taula una sèrie de mesures, com eren precisament una de les mesures que nosaltres també hem posat sobre la taula, que era l'expropiació de pisos buits en mans de fons voltors. I explicava també que era una possibilitat clara dins del marc de la legislació vigent. Les diferents forces que hi havia ahir al debat, tot i una certa ambigüitat en la resposta a la pregunta que se'ns va fer, van contemplar clarament l'opció de les expropiacions de pisos buits. Pisos buits que recordem que ja estan pagats a través del rescat bancari i que, per tant, ja els hem pagat la gent amb els nostres diners. Per tant, des d'aquest punt de vista, a mi m'agradaria plantejar, sobretot a les forces d'esquerres, tenint en compte la situació d'emergència, tenint en compte que calen mesures contundents i que calen mesures que qüestionin els privilegis d'aquests grans tenidors, ens agradaria saber si ens hem posat d'acord en una de les primeres mesures que podríem aprovar una vegada tinguem el consistori municipal, que és aquesta expropiació de pisos buits en mans de grans tenidors. Sí, a l'inici d'aquest debat estem veient com aquests pactes secrets o no secrets entre socialistes, comuns i Esquerra que realment inquieten una mica, perquè el problema de l'habitatge és un problema que hem heretat després de més de 30 anys d'aquestes tres forces polítiques a l'Ajuntament de Barcelona, o Iniciativa en el seu cas, en el que ens han deixat una política d'habitatge nefasta, d'especulació del sòl, de venda del que són els pisos socials, i en aquest període recent també el que hem vist és que el que havia sigut una prioritat per arribar a l'Ajuntament de la senyora Colau ha sigut el seu gran fracàs. I l'altre dia li deia, l'Ada Colau activista, la que teníem fins fa 4 anys, segurament ara estaria indignada i demanant-li la seva dimissió. Perquè per què parlem de fracàs? Parlem de fracàs perquè vostè va venir dient que hi havia 80.000 pisos buits, aquests no hi eren, va venir dient que en construiria 8.000 i n'ha construït 800. Va venir dient que tot això era qüestió de voluntat política i el que ens hem trobat és 12.000 desnonaments. I per tant, el que nosaltres proposem des de Junts per Catalunya és fer un canvi, fer un acord de ciutat, un acord social per l'habitatge en el que participi tothom, que vagi més enllà d'un mandat, perquè venim d'unes polítiques massa dolentes durant massa temps. Que hi hagi un canvi, que hi hagi un acord de ciutat, que s'hi doni solucions a les famílies que estan en mesa d'emergència, que hi ha solucions que existeixen i no s'estan aplicant, i que s'aposti definitivament pel lloguer assequible. I el lloguer assequible el que vol dir és que hi hagi pisos que estiguin amb un preu 25% per sota del preu de mercat. Perquè ara mateix donàveu les xifres, però també són les xifres de 12 euros metre quadrat, 14 euros metre quadrat. I això el que vol dir és que la gent jove no es pot emancipar, que les famílies tenen problemes per assolir habitatge i per mantenir-lo, i per tant necessitem fer un esforç per realment tenir un parc d'habitatge en el que tots ens hi comprometem, i un parc d'habitatge que realment estigui per sota del preu de mercat actual. Sisplau, els demano intervencions una mica més curtes i així tot serà una miqueta més àgil. Barcelona en Comú, Barcelona pel Canvi, Ciutadans, Esquerra Republicana. La senyora Artadi, jo no sé si es reconeix com a hereva de Convergència i Unió, perquè han canviat tantes vegades de cicles que no em queda clar si vostè reconeix o no de les polítiques de Convergència i Unió. I el pregunto perquè efectivament hi ha hagut un gran fracàs, i és el fracàs d'unes polítiques d'habitatge que s'han fet durant 40 anys i que han protagonitzat Convergència i Unió a la Generalitat de Catalunya i el Partit Popular i el Partit Socialista a l'Estat. Són unes polítiques tremendes, que a diferència d'altres països europeus no s'ha fet habitatge públic i encara menys de lloguer, el que es feia era de propietat, se n'ha fet poquíssim, ens vam trobar amb un parc que era de menys de l'1,5% quan vam entrar nosaltres a l'Ajuntament, i s'ha posat catifes vermelles a l'especulació, i Convergència i Unió, per exemple, va aprovar amb el Partit Popular el desnonament exprés per fer fora més ràpid a les famílies, provocant milers de desnonaments totalment injustos que beneficiaven a les entitats financeres. Durant tot aquest temps. Senyora Artadi, s'ha de regular el mercat privat. Jo no sé si vostè està d'acord amb això o no, però és evident que el model que hem heredat nosaltres és un fracàs absolut. I durant aquests 4 anys, Barcelona ha demostrat efectivament que hi ha alternativa i s'han fet coses que no s'havien fet mai. I avui Barcelona és la ciutat de tot l'Estat que fa més política del dret a l'habitatge. De fet, parlaves de la relatora de les Nacions Unides que posa Barcelona com a exemple arreu del món de polítiques valentes per defensar el dret a l'habitatge. S'està fent més habitatge públic de lloguer social que mai. De fet, abans es feia de propietat. No només això, ens hem inventat una unitat per aturar desnonaments, hem aturat més de 7.000 desnonaments, encara que no sigui competència municipal. S'ha fet una mesura tan important com la que dèiem, de corresponsabilitzar els privats, i
a fer que siguem la primera ciutat de tot l'Estat, però estic segura que no serem l'última, perquè estem inspirant ja altres ciutats, que és obligar els privats a fer habitatge assequible, i amb aquesta línia volem seguir. No? Hem enviat un missatge claríssim als fons voltors de que no són benvinguts a Barcelona, els hi hem posat multes milionàries, i aquest missatge a nivell internacional ha arribat. Ara falta regular el lloguer, que nosaltres fa temps, fa anys que ho estem reclamant. La Generalitat, a pocs dies de les eleccions, ha tret un decret. Les entitats socials del dret a l'habitatge desconfien d'aquest decret, diuen que pot ser poc efectiu. Nosaltres estarem a favor, sisplau, a Catalunya, a Espanya, a Europa, de regular el lloguer, que és la gran urgència que tenim ara mateix. Torn pel senyor Valls, Maragall, Collboni i Bou. És l'altra gran preocupació dels barcelonins, i coneixem el fracàs rotund de l'equip municipal, perquè només s'han entregat 834 claus d'habitatge amb lloguer assequible o protegit. Jo proposo, si sóc alcalde, 10.000 habitatges nous en 8 anys, del qual 75% serien de lloguer assequible. Com ho farem? Aprofitant del sòl públic, tenim 82 solars municipals. I aquí hem de pactar, no hem de fer més burocràcia, hem de donar més agilitat en el mercat econòmic. És la millor forma de regular els preus. Per què pugen els preus? Perquè no hi ha oferta. Doncs aquests 82 solars, més el pacte amb el privat, permet aquesta construcció. Hem de construir més, millor, amb normes ecològiques, amb lloguer assequible, però també fer que una llicència avui no es doni en un any o mig, dos anys i mig, perquè aquí la inversió en tot el que és l'habitatge, l'immobiliari, ja no funciona. I aquí veiem, i acabo amb això, que els dos debats que hem tingut, el debat sobre el futur de Barcelona, el perill del separatisme i del populisme, i els temes de seguretat, d'habitatge, del lideratge econòmic, només són possibles si tenim les idees clares. I aquí s'equivoca el senyor Collboni, no és un tema de dreta i d'esquerra, això és un tema de responsabilitat i de saber com pactem amb les altres administracions públiques i com ho fem, no fent el tripartit, que tan mal ha fet, no fent pactes amb les esquerres, ho fem amb una visió clara de Barcelona, amb seguretat i amb habitatge, i amb aquest pacte amb el privat. Senyor Maragall. A veure, jo crec que l'important és mirar el present, en fi, a l'emergència real que afrontem en la qüestió d'habitatge i sobretot el futur. Què hem de fer? Hem de fer moltes coses. Mira, les dades bàsiques són dues. Una, que el més del 40% de les famílies de la ciutat han de dedicar més del 40% dels seus ingressos a sostenir l'habitatge, i que estem a anys llum, diguem-ne, de l'objectiu del 15% de part d'habitatge de propietat pública, que representaria 90.000 habitatges, i estem a 13.000, de manera que si estem, mireu si estem lluny. De manera que fa falta una diversitat d'instruments. No n'hi ha prou amb expropiar, no n'hi ha prou amb comprar, no n'hi ha prou amb construir, no n'hi ha prou amb desenvolupar amb el sòl disponible. Ho hem de fer tot a la vegada. Hem de, i començant per regular, avui tenim una magnífica notícia, la del decret de regulació de lloguers. Treballem-lo, veiem-lo, com que serà llei també, doncs podrem entrar-hi, podrem amb les entitats i amb tots els ajuntaments, i podrem entrar a fons. Però ja tindrem ben aviat una eina a disposició de l'Ajuntament de Barcelona, perquè així ens ho estableix el decret que la consellera Esther Capella ha presentat avui per part del Govern de Catalunya. És una magnífica notícia i és una primera senyal potentíssima. I en segon lloc, tot el concepte d'ampliar el parc públic d'habitatge. Ja a Barcelona hi ha sol per 20.600 habitatges de protecció social disponible. No el farem tot en un any ni en dos, però hem de començar en aquest sol que està disponible per desenvolupar-lo. Hem de recuperar habitatge d'ús turístic, que l'hem tret del mercat de l'habitatge. Hem deixat que desaparegués el mercat de l'habitatge i l'hem de recuperar en via d'estímul fiscal, amb un IBI apropiat per l'activitat econòmica d'habitatges d'ús turístic i amb altres instruments tant fiscals com de relació directa amb aquest sector. Hi ha pisos buits, efectivament, però no tants. No es faci il·lusió, senyor Salita, que això doni per massa. Bé, hem d'utilitzar, si cal, l'expropiació. Si l'expropiació vol dir pagar, també, per cert. No vol dir simplement quedar-se les coses. Vol dir pagar el preu raonable, el preu de mercat. Hem de comprar, hem de posar en peu, per exemple, per tots els pisos, que avui n'hi ha molts, n'hi ha 90.000 de pisos ocupats per una sola persona, mecanismes de protecció de la gent gran que impedeixin que això siguin víctimes dels fons voltors i dels bancs que els hi estan oferint instruments de captació d'aquesta propietat. De manera que hi ha moltes coses a fer totes a la vegada, però estan a la nostra mà. I la Ciutat de Barcelona ha d'exercir, com ho fa el govern de Catalunya, ha d'exercir el seu autogovern, cosa que fins ara no ha fet, senyora Colau. No llueixi de la situació actual de l'habitatge i del que han fet. Estem anys llum del que convé, no estem responent a l'emergència, no estem ni molt menys encertant amb el tractament de les demandes que jo rebo a centenars cada dia en aquestes setmanes de passejar per Barcelona. No estem fent el que toca.
El que toca és totes aquestes coses que li he dit i algunes més, que ara, òbviament, seria llarg d'explicar. Sí, sisplau, intervencions una mica més curtes. Saben que poden controlar els temps d'intervenció, el temps acumulat en les seves pantalles. Anirem controlant-ho, però bé, estan ja tots per sobre dels 5 minuts, gairebé en els 6, alguns més disparats. Senyor Jaume Collboni, sisplau. Sí, moltes gràcies. Jo crec que és evident que si estem parlant d'aquest tema avui és perquè és el primer problema que tenen els barcelonins i és el gran fracàs del govern de la senyora Colau. Jo, senyora Colau, no dubto que vostè tingués tota la bona intenció quan va accedir a l'alcaldia de resoldre aquest problema, però crec que és evident que ha fracassat. I ha fracassat perquè va voler posar el comptador a zero i en aquests moments tenim una producció només de 800 habitatges sobre els 8.000 que vostè s'havia compromès. I això és un fracàs, i ahir mateix vam fer aquest debat, efectivament, amb entitats que defensen el dret a l'habitatge digne, i també constataven que els desnonaments, en aquest cas per lloguers, continuen i no s'ha resolt. Jo crec que algú que vol ser alcalde i vol liderar la ciutat de Barcelona ha de proposar solucions, i ha de proposar un pacte, i és el que jo faré si sóc escollit alcalde. Un pacte que assumi totes les forces polítiques, que assumi tots els operadors públics privats de la ciutat, que assumi la Generalitat, que assumi l'Estat i que cadascú assumeixi la seva responsabilitat. Barcelona pot tornar a construir 1.000 habitatges a l'any com es va fer amb etapa socialista. Barcelona pot habilitar i liderar una estratègia metropolitana compartida perquè hi hagi habitatge a tots els municipis metropolitans. Barcelona pot contribuir efectivament a que aquesta regulació del lloguer sigui eficaç, i perquè sigui eficaç s'ha de fer en base a incentius fiscals als petits propietaris, que són el 90% de les persones que lloguen pisos a la ciutat de Barcelona. No són els grans tenidors, són aquest 90%. I efectivament, i vull agrair el suport als grups progressistes i als grups catalans, que a les Corts van donar suport a una mesura molt important per punxar la bombolla del lloguer, que és la reforma de la LAU. Però no van abordar la regulació dels preus dels lloguers, no la van fer. Senyor Maragall, no hi van entrar. Senyor Maragall, no m'interrompi, sisplau. Però van entrar o no hi van entrar? Deixi'm acabar. Jo li pregunto, hi van entrar o no hi van entrar? Es poden, puc acabar? Amb respecte es poden interpel·lar. Molt bé, doncs amb respecte li dic que gràcies a tots vostès per donar suport a aquesta modificació de la LAU que ha permès començar a punxar la bombolla que el Partit Popular i les polítiques de dretes que vam impulsar nosaltres i que van incomplir en la part de regular els preus del lloguer. I en aquest sentit crec que és més important. Jo crec que és molt més important per algú que vol ser alcalde i vol resoldre un problema assenyalar solucions i no limitar-se a assenyalar culpables. Quines serien les seves solucions si fos alcalde, Josep? Molt bé. Aviam, la senyora Colau, com a bandera, tenia l'habitatge. Una cosa espectacular. No és el primer problema, sinó la seguretat dels barcelonins, però el segon, i molt important. El primer problema bueno, social. Allò social. No va anar perquè bueno, estem a la situació que estem. Podem tirar enrere, però jo em quedaria amb aquests 4 anys. Jo porto aquí exactament, aquí són 720 pisos de claus i el que s'havia de fer. Això és el que el senyor Colau va permetre. Va prometre això i no ho ha pogut fer. Això té solució? Sí, perquè tenim els solars. Es pot fer, però ens hem de posar a remengar i posar-nos en marxa. I construir vivienda amb lloguer social. És molt important això. I també tenim una borsa en cas de desnonament de famílies amb fills que els podem col·locar allà. Això és molt important en aquests moments poder fer això. Per l'altre cantó, regular. Jo no sóc partidari. Vostè sap que no sóc partidari que reguli el mercat. Ho sabem. Jo sóc, que sí? Miri, el que hem de fer és potenciar l'economia, potenciar el creixement, potenciar que on es pugui construir, que es construeixi. Perquè si posem més pisos al mercat, baixarem el preu. Quan puja l'oferta, baixa el preu. I si podem, a més, rescatar aquests 13.000 locals que tenim, que no tenen en aquests moments cap activitat, i convertir-los en vivienda, donar-los una seu d'habitabilitat, els obligaríem, perquè ho podem fer-ho, jo et pacto amb tu, et deixo que construeixis, però tu has de llogar. I tindríem 13.000 pisos més de lloguer. O sigui, posem més al mercat i fem baixar el preu. Però és un error històric ficar la mà en aquests moments i poder regular els lloguers, cregui-m'ho, ho penso profundament. Els dono un últim torn de paraula als candidats, a les candidates que van més enrere, i canviarem també de qüestió. Senyora Saliente, 30 segons. Sí, jo voldria celebrar dues qüestions que demostren el que venim tota la campanya dient, que és que quan la CUP hi és passen coses. Vam posar sobre la taula la mesura de les expropiacions. En cap moment es va posar sobre la taula per part d'altres forces polítiques. Ara hem vist com aquesta mesura està sobre la taula i ho celebrem. L'altra cosa en la que nosaltres portem insistint tota aquesta campanya, i és la primera vegada que passa, quan parlem del bloc d'habitatge i posem la qüestió del turisme. La qüestió del turisme és central per parlar d'habitatge, perquè és una de les causes fonamentals de la
gentrificació. Sí, però és que això no havia passat fins ara. I jo he insistit tota aquesta campanya en que calia tractar les dues coses juntament. I realment es demostra que la CUP tenim aquesta capacitat d'arrossegar cap a l'esquerra les polítiques i els plantejaments que es fan. Una plaça turística per cada 4 habitatges a la ciutat de Barcelona. Són unes dades gravíssimes i no ens permeten abordar la qüestió només a través del tancament de pisos il·legals, sinó que cal abordar una qüestió de model i cal, per tant, apostar pel decreixement turístic. En relació a la regulació i aquest decret llei, nosaltres lamentem, i ho hem vist en profunda tristesa, ho vaig dir ahir també, però hem vist en profunda tristesa que s'hagi preferit no parlar amb formacions polítiques com la CUP, però sobretot amb col·lectius d'habitatge i amb les assemblees organitzades. En canvi, sí que s'ha tingut temps de parlar amb els administradors de finques, el qual ens fa tenir una mica de por respecte a quin serà el contingut, o sigui, respecte a quina serà l'aplicació i el fonament d'aquest decret. Senyora Saliente, acabant, sisplau. Ja està. Dono 30 segons. Un moment, dono 30 segons. Esperem. El senyor Valls, senyora Artadi i senyora Colau, i canviarem de qüestió, sisplau. Com futur alcalde, he proposat una solució concreta. I el que veiem és que no funciona el que s'ha fet amb bones intencions. 40% més al lloguer. 472 famílies que estan en la llista d'espera de la taula d'emergència habitacional. 40.000 barcelonins que estan en una llista d'espera per lloguers assequibles. Doncs hem de trobar una solució a Barcelona i a nivell de l'àrea metropolitana. L'habitatge ha de ser una competència exclusiva de l'àrea metropolitana. Solucions noves, no tornar enrere, no sempre mirar al passat, mirar al futur, perquè aquestes solucions fins ara, ho podem reconèixer, no han funcionat. Doncs confiança en el mercat privat, en el sector privat i utilitzant el sòl públic amb un lideratge de l'Ajuntament. Això sí que és ser responsable i tenir una visió per Barcelona. Senyor Valls, hi ha hagut dos debats monogràfics sobre l'habitatge. Vostè no ha vingut a cap dels dos. Té molt poca credibilitat, molt poca credibilitat parlant d'aquest tema. Senyor Collboni, vostè diu que es feien 1.000 habitatges l'any. On són aquests habitatges? On són els habitatges socials en la transformació del front marítim? No hi són, perquè vostès els venien i després els liberalitzaven en el mercat. Que precisament quan Iniciativa tenia la regidoria d'habitatge i quan vostè també era regidor de l'Ajuntament. I senyor Bou, no cal només construir i construir. El que cal és construir i que això vagi a lloguer. Que cal construir que aquell lloguer, a més, sigui assequible. Ja ho he dit, el lloguer, 13.000 locals, ho he dit. Senyor Bou, que vagi directament a lloguer assequible. Només en la Marina del Prat Vermell i a la Sagrera, només en aquestes dues àrees, es poden fer més de 10.500 habitatges assequibles. On l'Ajuntament ha de poder tenir capacitat de marcar el preu, de marcar el preu de lloguer i que aquest preu de lloguer realment sigui 25% del mercat del preu de lloguer que tenim ara mateix. I això es pot fer treballant amb el privat, però es pot fer mantenint sempre la propietat pública i posar-ho sempre a lloguer i que vagi a rotació de les famílies que ho necessiten i la gent jove que necessita emancipar-se. 300 euros al mes, perfecte, el que he proposat jo, sí. Aquest és el lloguer social perfecte per mi. Vostè tampoc ha vingut a cap dels dos debats d'habitatge, senyor Bou. Perdoni'm? Que tampoc ha vingut a cap dels dos debats. Si no he vingut jo, he fet venir una altra persona. Però nosaltres hem estat a tot arreu. Ahir a tot arreu. A tot arreu hem estat. Qui havia seu al debat de la PA? No hi havia ningú. No, escolti'm. No. Això de parlar per tothom i amb tothom no li agrada. No, ja li dic no. Nosaltres anem a llocs transversals i no, en fi, a reunions. No, ja ho sé que no hi va. Crec que això no interessa. Anem a tot arreu. Sisplau, per al·lusions, però molt per al·lusions, sí. Nosaltres ens vam trobar una situació descontrolada. Precisament es parlava del turisme. Som el primer govern que amb valentia ha regulat el turisme en aquesta ciutat. Hem fet un pla d'allotjaments turístics que ha posat límit, que ha reordenat i ha posat ordre al descontrol que ens va deixar l'antiga Convergència i Unió, el senyor Trias i el senyor Quimfort. No m'interrompi, senyora Artadi, no m'interrompi. Ens vam trobar milers de pisos turístics il·legals que hem tancat nosaltres. 5.000 pisos turístics il·legals que s'han tancat a Barcelona. I la principal competència d'habitatge... Nosaltres estem disposats a fer molt més del que ens toca, però és que la principal competència és de la Generalitat, on governen vostè, senyor Artadi. I resulta que avui hi ha dues promocions de la Generalitat de Catalunya a Barcelona en marxa, n'hi ha 72 de l'Ajuntament de Barcelona. Resulta que nosaltres hem multiplicat per 4 el pressupost d'habitatge i, en canvi, la Generalitat ha retallat un 40% en l'habitatge a Barcelona. Resulta que nosaltres estem posant els pisos d'emergència que la Generalitat no està posant, i li toquen, sí, senyora, això. Són dades objectives. Hi ha 1.000 pisos d'emergència
sentència que ens deuen i els estem posant nosaltres perquè la Generalitat no es posa. No, és que és així. I senyor Collboni, sí que li he de dir, sisplau. Acabo amb això. Acabo amb això. Les polítiques d'habitatge que s'estan començant a fer l'Estat les hem liderat nosaltres, senyor Collboni, perquè el Partit Socialista durant dècades el que ha fet és posar catifes vermelles a l'especulació. I ho he viscut en primera persona. He portat més d'un milió de signatures amb la plataforma Afectats per la Hipoteca per regular els lloguers, per aturar els desnonaments, per regular la dació en pagament, i el Partit Socialista ens va donar amb la porta als morros, perquè es van negar a fer les regulacions valentes que s'han de fer. En canvi, quan forces sisplau, com les nostres han agafat força, aconseguim que es mirin cap a l'esquerra i comencin a fer les regulacions que s'han de fer, i tant de bo que aviat s'atreveixin amb la regulació dels lloguers. Cada any. Són gairebé un quart de 12 de la nit. Fem una petita pausa i al tornar. Barcelona és insegura o no? Fins ara. Seguim en directe a TV3, al 324, Catalunya Ràdio i al portal 324.cat en aquest debat, el debat decisiu de les municipals a Barcelona amb les eleccions en aquest diumenge vinent, el 26M, diumenge, que també hi haurà eleccions europees. Hi ha els 7 candidats dels grups amb representació a l'Ajuntament de la capital catalana. Portem ja més d'una hora d'aquest programa especial i abordem a continuació un altre dels temes que ha destacat en campanya. Barcelona és insegura. És una de les qüestions que ha escalat posicions en el darrer baròmetre municipal. De fet, els ciutadans de Barcelona el situen com el tema que més els preocupa i, de fet, és un dels temes en els quals Manuel Valls, el candidat de Barcelona pel Canvi Ciutadans, ha centrat bona part de la seva precampanya i campanya. Senyor Valls, podem començar amb vostè. Ho he centrat no perquè sóc un exministre de l'Interior o perquè he sigut alcalde, tota l'experiència d'una ciutat molt complicada amb aquests temes. Parlo d'aquest tema perquè, ho acaba de dir, és la primera preocupació dels barcelonins. Hi ha un problema d'inseguretat greu a Barcelona. 30 robatoris amb violència cada dia. I més que les dates de la policia o de la justícia, l'enquesta de victimització diu que un de cada quatre barcelonins ha conegut un acte de delinqüència. I això toca totes les classes socials, tots els barris, totes les generacions, la gent gran, les dones, els joves que poden caure en les mans del tràfic de droga. D'on s'ha d'actuar? Com fer-ho? Reconeixent que hi ha un problema. Liderant la política de seguretat directament l'alcalde, perquè necessitem liderar aquesta política de seguretat amb una estratègia, fent de la Guàrdia Urbana una policia integral, amb 1.500 nou guàrdies urbans més, amb consideració, amb confiança, amb tecnologies noves, amb càmeres de vigilància per la ciutat. I necessitem també no donar la culpa als altres, perquè el tema de la seguretat és un tema molt important. Ja ho deia abans, començant aquest debat. Sense seguretat no hi ha llibertat. I són sempre la gent més humil que pateix més de la inseguretat. Doncs un pacte amb la Generalitat perquè hi hagin més Mossos d'Esquadra, i demano jo que l'alcalde lideri tota la política de seguretat. I amb l'Estat, perquè per lluitar contra les màfies necessitem els cossos de seguretat nacional, necessitem estrangeria, necessitem fiscalia, necessitem la policia del port. Jo sé com fer-ho. És la gran preocupació dels barcelonins i hem d'anar al tanto, perquè amb més inseguretat hi ha menys convivència i perdrem també el lideratge que podem tenir en temes econòmics o turístics. Doncs aquesta política, si la proposo, tinc l'experiència i sé com fer-ho, i això convé. La CUP, senyora Saliente, quina seria la proposta que planteja? Sí, nosaltres ja ho hem dit diverses vegades en aquesta campanya, creiem que cal fer un abordatge bastant més complex de la qüestió de seguretat i que no passi, per tant, únicament per centrar la qüestió de la perspectiva policial. A mi m'agradaria situar una cosa que podria haver anat perfectament en el bloc d'habitatge abans, però que també té molt a veure amb la seguretat, que és la qüestió dels narcopisos, ara que també es parlava de la qüestió de la droga. I justament plantejar com les màfies de la droga i les màfies immobiliàries són dues màfies que
es retroalimenten entre elles. Que si hi ha narcopisos a Barcelona és perquè hi ha pisos buits i que justament el tema de les drogues és una de les millors estratègies de moving immobiliari per part d'aquestes màfies immobiliàries. Per tant, des d'aquest punt de vista, la millor estratègia per màfies immobiliàries que a més s'han dedicat sistemàticament a degradar alguns barris concretament d'aquesta ciutat per tal de poder-hi fer especulació immobiliària. Des d'aquest punt de vista, situar que la millor manera que no hi hagi narcopisos és que no hi hagi, per tant, pisos buits i també que la millor estratègia de lluita contra els narcopisos és justament lluitar contra les màfies immobiliàries. En relació a això, a nosaltres també ens preocupa la qüestió de la seguretat, òbviament, el que passa és que creiem que aquests abordatges simplistes de la qüestió de seguretat no són útils i no són efectius. Barcelona és insegura? Sí, perquè Barcelona és invivible, perquè hi ha molta desigualtat a la ciutat de Barcelona. I per tant, fer allò que s'ha fet els últims 40 anys, que és aquesta perspectiva únicament de més policia, més policia, més policia, no soluciona la qüestió, que és la que ens ha portat fins on estem ara. I el perill més gran de tots, perquè les receptes de la dreta ja ens les sabem, però el perill més gran de tots és que això també està arrossegant certes propostes de l'esquerra cap a aquelles propostes més tradicionals de la dreta. I què passa? Que acabem aquí centrant el debat amb les propostes del senyor Valls o amb les propostes d'Àlex, militant de Fuerza Nueva, Josep Bou. I per tant, des d'aquí, molt de cuidado amb el tema de la seguretat, plantegem-ho, per tant, des d'una perspectiva àmplia i plantegem la qüestió de com abordar les desigualtats en aquesta ciutat i després parlem de policia. Sí, jo crec que aquest mandat de la senyora Colau a l'Ajuntament de Barcelona es pot resumir perfectament les polítiques de seguretat amb una declaració que va fer la seva regidora de Ciutat Vella dient: hem trigat 3 anys en entendre que la policia és imprescindible a Barcelona. Això demana, explica perfectament la poca preocupació que hi ha hagut i la poca programació que hi ha hagut en les polítiques de seguretat, i el resultat ha estat claríssim. En només 4 anys han augmentat un 30% els fets delictius a la ciutat de Barcelona, una cosa que no havia passat mai. Necessitem que algú es posi al capdavant, que hi cregui, que hi hagi un regidor de seguretat, que la Guàrdia Urbana torni a fer de Guàrdia Urbana. Evidentment que hi hagi més agents del cos de Guàrdia Urbana, però, senyor Valls, hi ha una llei de la policia ha de passar per l'Institut de Seguretat Pública i, per tant, dona pel que dona, per tant, tindrem els agents que tindrem, i no faci una subhasta de quants agents tindrem com si fos la subhasta de pisos que hem vist també en altres ocasions. S'ha de tornar a patrullar a peu, s'ha de tornar a baixar el metro, s'ha de tornar a fer coordinació entre el cos de Mossos i la Guàrdia Urbana. S'ha de fer una carrera professional, s'han de millorar les instal·lacions. Hi ha molta feina per fer, feina que no s'ha fet. L'altre dia vèiem, i com que parlarà després de mi, així ja l'interpel·lo, vèiem com el senyor Collboni doncs feia mítings a Barcelona amb el senyor Grande Marlaska. El proper dia que el vegi, també li pot preguntar què li va dir el senyor Grande Marlaska en el govern de la Generalitat a la Junta de Seguretat que van fer l'estiu passat. Perquè l'estiu passat, quan van venir i es va fer la Junta de Seguretat, se li va demanar que es poguessin contractar més agents del cos de Mossos d'Esquadra. I el senyor Grande Marlaska va donar la mateixa resposta que el senyor Cristóbal Montoro, que és no. No podeu contractar més agents del cos de Mossos d'Esquadra. És no, les polítiques dels socialistes i les polítiques dels populars no van a favor d'una major seguretat de la ciutat de Barcelona ni una major seguretat de tots els catalans. Lleialtat a l'Estat. Això fa falta. I després probablement es podrien impactar altres coses. Bueno, sí, suposo que això és un reconeixement de que a vostè ja li sembla bé que des del govern central, bé si és el senyor Cristóbal Montoro... Vostès provoquen la seva actuació del procés. Aquesta és la meva opinió. Sap que l'interrompo, però és que no és així, això. Vostès segueixen fent la mateixa política, igual que segueixen fent el mateix bloqueig quan volem saber què va passar el 17 d'agost a la ciutat de Barcelona. Que aquí molts estem molt preocupats del que va passar. I el seu partit, igual que el seu, segueixen impedint saber què va passar, quines connexions tenia l'imam amb el CNI, saber què va passar. I vostè sistemàticament, tant a l'Ajuntament de Barcelona com al seu partit, al Congrés dels Diputats, hi han votat en contra que hi hagi una investigació i que es doni explicacions a la ciutadania de Barcelona. Per al·lusions, senyor Collboni, me'n vaig al senyor Maragall, senyora Colau, sisplau, per al·lusions. Afortunadament, per nosaltres és tan important el problema de la seguretat que sí, efectivament, jo vaig portar el ministre d'Interior a la zona zero més insegura en aquests moments a la ciutat de Barcelona, que és el barri del Raval. Perquè, efectivament, la crisi d'inseguretat que té la ciutat té solucions. Té solucions si tenim idees clares, si tenim equip i si tenim projecte. I nosaltres el tenim. L'alcalde ha de ser el màxim responsable de l'autoritat democràtica de l'Ajuntament a la ciutat. Les normes són per tothom i tothom les ha de complir per igual perquè són la garantia dels nostres drets i de les nostres llibertats. I per això jo
incorporo a la meva candidatura una persona que coneix perfectament la ciutat, 20 anys d'experiència, com és el senyor Albert Batlle, i que va ser director general dels Mossos d'Esquadra a la millor etapa que hi ha hagut darrerament al capdavant dels Mossos d'Esquadra. Senyor Valls, vostè pot saber molt de seguretat, però no coneix la ciutat. I per fer polítiques de prevenció, de proximitat i de reforçament dels cossos policials s'ha de conèixer la ciutat, i vostè no la coneix, és impossible, fa només 10 mesos que està vivint. El senyor Batlle sí, i el senyor Batlle serà el màxim responsable de la seguretat de la ciutat. Jo estic molt tranquil i vull traslladar aquesta confiança a la ciutadania, perquè si jo tinc la confiança majoritària i sóc alcalde, el senyor Batlle serà el responsable de la seguretat per fer més prevenció, per tenir més proximitat i per ampliar la plantilla de la Guàrdia Urbana i fer suport a la Guàrdia Urbana, que és la policia de proximitat que vetlla pel compliment de les normes a la nostra ciutat. Senyor Maragall. Sí, diguem-ho clar, la ciutat ha canviat. La ciutat globalitzada ha experimentat un canvi social, i ha experimentat un canvi econòmic, està atacada per la desigualtat profunda, per processos d'arribada massiva de ciutadans, per processos de turisme massiu també. És a dir, Barcelona és ciutat global i també ho és per la delinqüència. Som ciutat global per tot, amb coses, algunes coses bones i amb moltes, com aquesta qüestió de la inseguretat, que és evident que no han sabut reaccionar. No hem, tenim, enfront d'aquests canvis, tenim el mateix model de seguretat que fa 20 anys. No hem fet res, no hem canviat. I ara, pitjor, estem pitjor que fa 4 anys, això és evident. Però pitjor perquè tenim una Guàrdia Urbana desmotivada i desautoritzada i amb un prestigi que hem de recuperar urgentment, que és absolutament prioritari. Hem d'actuar en tres direccions. Mira, el camp de la direcció efectiva de la Guàrdia Urbana des del propi Ajuntament és la primera responsabilitat. Necessitem efectivament més Guàrdia Urbana. Tenim els estudis que ens parlen dels 500 efectius addicionals que la ciutat necessita, però també sabem que hi ha un camp enorme de millor gestió de les hores de Guàrdia Urbana, de funció de seguretat que té la ciutat i que no s'estan aplicant correctament. I també sabem, en segon lloc, que efectivament fa falta una tasca de coordinació amb el govern de la Generalitat i amb els Mossos d'Esquadra, que és indescriptiblement superior a la que fa falta la que hi ha. També els estudis ens parlen de 500 Mossos més. Podem posar-nos d'acord amb la Generalitat i podem, efectivament, senyor Collboni, adreçar-nos al govern d'Espanya perquè assumeixi la seva responsabilitat. I si no ho fa, diguéssim, no ens vingui a parlar d'un expert o d'un altre, no ens vingui a parlar de bones intencions. Aquí tot això són dades i dades fermes que hem de saber obtenir. I per últim hi ha un camp que està sempre oblidat en això, que és justícia. Necessitem justícia de proximitat, necessitem una fiscalia efectiva, que actuï ja, que actuï amb celeritat, que ens permeti prendre decisions sobre els delictes urbans amb els plaços i amb els terminis adequats perquè no siguem, com ara som, una fàbrica d'impunitat. Aquí tenim una fàbrica d'impunitat instal·lada. És absurd. De manera que tenim Guàrdia Urbana, col·laboració amb Mossos, naturalment molta més lluita contra la delinqüència organitzada a través de les forces d'investigació, etc. Mireu, a Barcelona, per acabar, és veritat, hem deixat, dintre d'aquests canvis globals, hem deixat que s'instal·li la sensació de que aquí tot s'hi vol. Tant des del punt de vista del turisme de consum de droga com des d'altres punts de vista. I això no pot ser. Barcelona ha de dir clar, i això és autoritat democràtica, i això és responsabilitat institucional. I això és el que no s'ha fet des de l'Ajuntament ni de lluny. Senyora Colau. I això és el que farem. Doncs precisament fa més d'un any que plantejo com a alcaldessa que en temes de seguretat tenim dos problemes específics a la ciutat. Jo crec que és important que en un tema tan sensible com la seguretat parlem amb rigor i no amb proclames genèriques. No? Amb rigor tenim dos problemes. Un és el narcotràfic, que és una cosa que depassa la ciutat de molt. L'altre són els furts i els robatoris, que són més del 90% dels delictes que es fan a la ciutat, és a dir, és el que més afecta la població amb molta diferència. Amb el tema del narcotràfic, que s'ha juntat amb l'especulació i és el fenomen que es coneix com narcopisos, n'hem tancat més de 170, crec que això s'ha de posar en valor, estem molt millor que l'any passat i hem de seguir treballant. I aquí Guàrdia Urbana i Mossos treballen molt bé i treballen a peu de carrer. El que passa, i estan molt coordinats Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra en el dia a dia, el que passa és que falten molts Mossos d'Esquadra, i no d'ara, sinó de fa 10 anys que no sumem un sol Mosso d'Esquadra en una ciutat gran internacional com és Barcelona. Nosaltres sí hem augmentat, en el mandat Trias i Forn, que
parlen tant de seguretat, van generar només 300 places de Guàrdia Urbana. Nosaltres en aquest mandat n'hem generat 600 de places de Guàrdia Urbana, a part de ficar milions i milions d'euros en hores extraordinàries i que Guàrdia Urbana ha incrementat un 15% les detencions. Per tant, la feina municipal i de Guàrdia Urbana s'està fent i s'està fent més que mai. El que passa és que ens falten Mossos d'Esquadra, això li vaig traslladar al conseller Buch abans de l'estiu, ell em va dir que no feia falta policia. Crec que el pas del temps ens ha donat la raó. I aquí la qüestió és que el conseller Buch claríssimament ha abandonat la seguretat a la ciutat de Barcelona. I em consta, a més, que ho reconeix en privat, que diu això és cosa de la Colau i no la penso ajudar. Em consta que això ho diu senyora en privat. Colau, vostè sap que això és mentida. I, no, perdoni, sap que és mentida. No perdoni, a mi el senyor Buch m'ha dit que no fa falta, que la solució no és veritat, policial, que no falten Mossos d'Esquadra. No és veritat, i fa mesos, deixi'm és acabar. Molt, és que és senyora molt gros el que està dient. Senyora Artadi, deixi'm acabar, eh? Fa mesos que els estic dient que amb els 500 Mossos d'Esquadra que ara estan a l'acadèmia i que acaben al juny la seva formació, com a mínim 150 han de venir a la ciutat de Barcelona i ni vostè ni el conseller Buch estan responent. El conseller Buch és que ni es presenta a les reunions de la Junta Local de Seguretat de Barcelona, que les posem en funció senyora de la Colau. Seva agenda. I a mi això no em passa ni amb Mossos d'Esquadra, ni tampoc em va passar amb el conseller Forn, ni tampoc amb el conseller Jané. Això ha passat des que està el conseller Buch. Tinc diversos torns de paraula demanats. Senyor Valls, senyora Calient, Saliente, senyor Collboni, senyor Bou, tots, brevíssim, però molt curts, sisplau, senyor Valls. Jo no em vull barallar amb aquest tema perquè és un tema molt complicat i ho sé com responsable. Jo no em vull barallar amb el Jaume Collboni. L'únic que sé és que si la senyora Colau no l'havia tret fora perquè els socialistes havien votat el 155, seria sempre el segon tinent d'alcalde a darrere de la senyora Colau i darrere del senyor Pissarello. Però amb aquests temes, perquè tinc aquesta experiència i coneix la meva ciutat, la conec, i sé que en el Raval s'ha escapat de les mans de l'Ajuntament i que necessitem un canvi polític, un canvi de política de seguretat rotund, jo el que penso és que no ens hem de barallar en aquest tema. No ens hem de barallar, perquè és la seguretat de cara barceloní. Doncs, però hem d'actuar per recuperar la seguretat al Raval i a molts barris de la ciutat. Hem d'actuar per acabar amb aquest fenomen top manta, i jo ho proposo en 90 dies, que ha invadit l'espai públic, el metro, i que està gestionat a darrere per màfies. I tinc aquesta capacitat i aquesta experiència per acabar amb un dels problemes d'una gran ciutat. I hem de lluitar contra les màfies, perquè a darrere hi ha droga. Ja veig aquesta barreja amb l'especulació, però la realitat és que a darrere hi ha droga, i la droga mata. És cocaïna, és heroïna, és crack, és el cannabis que ha entrat una altra vegada a la ciutat. I això, i ho dic per experiència personal, senyor Collboni, li dic, la meva germana viu en aquesta ciutat. La meva germana viu en aquesta ciutat, des de sempre. I la vaig veure caure en la droga. Ho dic per què? Perquè ha escrit un llibre. I aquesta ciutat la conec. I tinc aquesta experiència. I el que vull jo és canviar les coses. No barallar-me. És aportar solucions concretes pels barcelonins. Ho demanem amb habitatge, ho demanem amb seguretat, amb economia. Doncs aquí hem d'actuar. Hem d'actuar. I senyora Colau, vostè no ha reconegut aquest problema. Quan parla dels furs, a darrere hi ha violència. L'altre dia vaig veure uns joves, un noi que portava una samarreta de l'Open Arms. Em vaig pensar que em venia a parlar del tema dels refugiats. No, em venia a parlar perquè l'havien atracat, l'havien ofegat, plorava, demanava ajuda i demanava una política de seguretat. Doncs, si som progressistes, si pensem que és una llibertat, hem d'actuar. No podem permetre que els nostres joves tinguin por, que la gent gran tingui por, que hi hagi por en els carrers de Barcelona. Senyor Bou, senyora Saliente, Collboni, Maragall, Artadi, i tanquem. La seguretat és el gran fracasso de Barcelona. De hecho, todos creo que hemos coincidido en lo mismo. Yo tengo unos datos y es muy rápido, pero como la señora alcaldesa ha dicho con rigor, pues con rigor. En el 2018... hubieron hechos delictivos 194.212. Eso es Ministerio del Interior. Aumento el 63% de homicidios dolosos, el 15% agresiones sexuales, 18,4% delitos contra la libertad sexual, 19% robos con violencia, 20% robos con fuerza en domicilios y locales, 18% furs, 18% furs. En definitiva, esta es la situación, pero es que este trimestre, hoy ha salido, esta mañana, hablo del 26,6% de aumento. No, el 29,5%. Este trimestre ha salido publicado. O sea, vamos a peor. No me pincho, señor alcaldesa. Vamos a peor porque estos son los datos, del 26,6 al 29,5. Por lo tanto,
Esa es la realidad. ¿Qué es lo que hay que hacer? Pues sencillamente potenciar a la Guardia Urbana. La que tengamos, darle moral. Mire, los datos que tengo, lo tengo de la Guardia Urbana. Yo sí me he paseado por Barcelona y conec bé, no soy Guardia Urbana, pero conozco prácticamente a todos los responsables de sindicatos. Fíjese bien, hay 13 o 14 patrullas de noche para 73 barrios. A mí me salen una patrulla cada 6 barrios. ¿Esto qué es? ¿Esto qué es? Una patrulla cada 6 barrios por la noche. Esto no es seguridad, eso es una pantomima. Yo no sé dónde están los guardias urbanos, no lo sé exactamente, porque habrán 2.800 o algo así. No lo sé, tampoco lo sé, pero de noche eso es totalmente irrelevante. ¿Y qué hay que hacer? Potenciar y de qué manera, con efectivos. Yo he dicho, coincido con el señor Valls, con 1.500. Es cierto que hay que pedir permiso, es cierto que hay que hablar con el Ministerio del Interior, es cierto que hay que hacer cosas, pero las haríamos, porque Barcelona lo necesita. Es muy importante. Tenemos un ratio muy bajito en estos momentos. No hablo de querer más o querer menos porque se me antoja. El ratio normal que existe es cada 10.000 habitantes, el urbano que hemos de tener o los dos que hemos de tener, o, en fin, la cantidad precisa. Y no llegamos a eso. De hecho, con las Olimpiadas tenemos 3.500 efectivos. Ahora tenemos menos, con una porción importantísima de turismo y, bueno, y muchísima gente que transita y va de un lado para otro. Por lo tanto, creo que esto es necesario llegar al culmen de los 4.000 efectivos, que eso es lo que iría bien para Barcelona. Hay que hacer muchas otras cosas, pero hay que poner orden. Pues si no hay orden, no hay crecimiento, no hay turismo, no hay nada si no hay orden. Sí, dues qüestions, senyor Collboni, és que ens posa uns exemples de referents que la veritat és que fan més aviat por. Grande Marlaska, ministre d'Interior, condemnat pel Tribunal d'Estrasburg per encobrir casos de tortura i violació, número 1. Albert Valle, tercer en la seva llista, responsable dels Mossos d'Esquadra, quan es va decidir no apartar del cos els agents que havien assassinat Juan Andrés Benítez. La veritat és que fa una mica de por aquestes receptes i aquests referents que ens posen qüestions de seguretat. Respecte al model de seguretat, nosaltres insistim, evidentment hi ha una preocupació per la seguretat, no és una qüestió que diguem nosaltres ni és una dèria que tinguem nosaltres. L'altre dia el periodista i filòsof Josep Ramoneda feia un article en què explicava precisament que no tenia cap sentit abordar la seguretat des d'una perspectiva únicament policial perquè no són perspectives efectives i cal abordar precisament la situació de desigualtat en aquesta ciutat i per tant parlem de serveis públics, parlem de treballadores socials, parlem d'educadores socials perquè justament també són aquestes persones les que s'han deixat de la pell a peu de carrer per combatre aquestes situacions de conflicte i per combatre aquestes situacions de desigualtat. Per tant, parlem de quins serveis públics tenim a la ciutat de Barcelona, per què una gran part dels serveis públics de la ciutat de Barcelona estan externalitzats i, per tant, per què les condicions de les treballadores són més dolentes que si fossin treballadores directament de l'Ajuntament i comencem a replantejar la seguretat des d'una altra perspectiva. Tenim una policia realment formada i realment capacitada per abordar les problemàtiques socials de la ciutat de Barcelona, ens ho comentàvem l'altre dia, el propi comissionat de seguretat ha mostrat les resistències que tenen els agents de la Guàrdia Urbana per rebre formació perquè hi ha una resistència, perquè porten 40 anys sense cap tipus de control polític. Per tant, qualitativament, tenim la policia que necessitem, tenim la policia formada que necessitem, o comencem a iniciar plans de formació que permetin tenir una policia realment de proximitat, que permetin l'aplicació de la policia de barris. Fem aquest debat i, per tant, també comencem a deixar de banda aquestes receptes securitàries de la dreta que no han funcionat mai, no li van funcionar tampoc al senyor Valls a França i comencem a replantejar la seguretat realment des d'una perspectiva d'esquerres. Les últimes dues intervencions sobre aquesta qüestió. Senyor Collboni, senyora Artadi, no. Breu, sisplau. Justament des d'una perspectiva d'esquerres, les polítiques de seguretat són polítiques d'esquerres perquè protegeixen els barris més vulnerables i les famílies més vulnerables. Les receptes únicament policials... Em permet? Volia dir, se'ns demana rigor, tot el rigor del món. Té solució a aquesta crisi? La té, amb idees clares, amb lideratge, i jo ja he anunciat que si sóc escollit alcalde s'encarregarà l'Albert Batlle de portar la seguretat de la ciutat i el nostre compromís és abans d'un any acabar amb aquesta crisi de seguretat que, entre altres coses, ha suposat, senyora Colau, que els furts, els petits robatoris, dels quals tothom parla amb les converses de bar o del mercat, han pujat un 22% a la ciutat de Barcelona. I a Madrid s'han reduït un 2% amb un govern progressista. Això què vol dir? Que vostè ha fracassat en la política de seguretat també i que vostès tenen una responsabilitat. Quantes vegades li han demanat, senyora Colau, que nomenessin un regidor de seguretat? Quantes? I vostès no
no van assumir aquest tema com un aspecte important per a la ciutat. I em preocupen els furts, sí, però també em preocupen les agressions contra les dones que s'han incrementat, fruit de la violència masclista. I em preocupen també molt les agressions homòfobes, que també s'han incrementat perquè estan envalentonats pels senyors de Vox i de les dretes d'Espanya que han anat fent aquest discurs contra la igualtat i contra els drets del col·lectiu LGTBI. I em preocupa que això s'hagi fet així. I senyor Valls, jo sento molt, li dic honestament, en fi, pel trans que va passar la seva germana, i ho respecto molt, però jo no estava parlant de la seva germana, jo estava parlant de vostè. Doncs jo conec bé la ciutat. I del temps que vostè ha viscut a Barcelona i fa només 10 mesos. I jo he agafat la seva candidatura, senyor Valls, i no he vist cap regidor de seguretat, no he vist cap expert en seguretat, ningú coneix a la seva candidatura ningú que sigui expert en seguretat en aquesta ciutat, senyor Valls. Li puc dir? I hi ha un expert de seguretat, Òscar Benítez, que és el número 6 de la llista i que té aquesta responsabilitat. Em sembla que és el responsable de la seguretat del metro, no? Sí, no, dels autobusos. Dels autobusos. Bé, doncs, un dels problemes que tenim justament és a TMB, amb la seguretat de TMB. Però jo tinc aquesta experiència. I jo, si em permet, li faig un suggeriment, senyor Valls. Sí, sí. Encarregui, posi les millors mans la seguretat de la ciutat. No ho porti, no s'ha de portar mai des de l'alcaldia, perquè ja s'ha vist, ho ha fet la senyora Colau, i amb això ha fracassat. S'ha de tenir un màxim responsable que tingui rang de tinent d'alcalde i que s'encarregui de la prevenció, de la proximitat i de la policia. 30 segons, la candidata de Junts per Catalunya, 30 segons el candidat d'Esquerra Republicana, i m'ha demanat Colau també per al·lusions, 20 segons Barcelona en Comú, sisplau. Sí, senyora Colau, des del govern de la Generalitat s'ha reclamat des del 2011 que es pogués contractar més agents del cos de Mossos d'Esquadra. Quan hi havia en Quim Forn regidor de seguretat, ho fèiem nosaltres. Vostè va entrar d'alcaldessa el 2015 i no ha sigut fins que ha entrat en campanya que vostè li ha preocupat aquest tema. No s'han preocupat que no han fet ni nous agents de la Guàrdia Urbana ni per cobrir les jubilacions. Vostè parla de 600, però és que cada dia l'està desmentint la UGT dient que aquests 600 no existeixen, perquè no és veritat. Jo sí que li demanaria que ara, quan comencin a negociar amb el senyor Pedro Sánchez, i donat que el senyor Collboni ha decidit no donar resposta, que obligui el govern de Pedro Sánchez a permetre que realment es contractin més agents de cos de Mossos d'Esquadra, que obligui el govern de Pedro Sánchez a que hi hagi una investigació de veritat dels atemptats del 17 d'agost. I senyor Valls, vostè sí que té experiència, vostè té experiència i vostè lliga la seguretat també fent fora i expulsant nenes del seu país. I aquest és el seu llegat com a ministre a França. I a banda del que són retrets, jo sí que a banda volia afegir que cal urgentment un pla d'infraestructures de seguretat, un pla d'infraestructures per donar suport porten a les emergències, policia i també els bombers de Barcelona, i un pla d'igualtat, perquè ara la presència de la dona a la Guàrdia Urbana és molt petita i necessitem que hi sigui, perquè necessitem aquesta mirada transversal i de gènere en totes les polítiques, però sobretot en les polítiques de seguretat. Senyor Maragall, sisplau. Sí, només un apunt, senyora Clau, no negui l'evidència, assumim les responsabilitats. Els que estem en la responsabilitat de governar hem d'assumir la nostra responsabilitat, i avui hi ha una responsabilitat mal servida sobre seguretat des de l'Ajuntament de Barcelona. Expulsar narcopisos o tancar-los, vostè ho sap com jo. El que fa és canviar-ho de lloc, el problema, no resoldre la qüestió. Els que tanquen Ciutat Vella estan obrint amb altres interessos que vostè i jo coneixem perfectament i que no és ara el moment de detallar, naturalment. Però no pot ser, això no ens podem confirmar. Calen polítiques estructurals. No és un problema d'experts, senyor Collboni, és un problema de polítiques, d'estratègies, de globalitat, d'enfocar les tres potes que abans hem dit, col·laboració, Guàrdia Urbana, justícia. I si no, no ens en sortirem. Senyor Valls, el que vostè ha fet avui és el discurs més populista que jo he sentit en els últims 20 anys en aquesta ciutat. Què? Perquè confon, barreja, a consciència, i és gravíssim que ho faci, tota una colla de marques, d'imatges, manters, màfies, criminalitat organitzada, d'elicció. Sisplau, no ho faci, perquè no és així. Això, amb això demostra un desconeixement profund de la realitat d'aquesta ciutat i demostra, encara pitjor, que està en una situació, en una línia política que es correspon efectivament amb els del populisme i amb els de la xenofòbia i amb els del rebuig a la diversitat real d'aquesta ciutat. Aquí, aquests problemes necessiten atenció cada un d'ells, i cada un d'ells té solució. El problema dels manters és un problema d'espai públic, és un problema d'autoritat democràtica, i és un problema d'afectació sobre el comerç, i és un problema de formació i ocupació, i un problema de polítiques socials. Necessitem, i a Ciutat Vella, necessitem un pla de xoc profund i potent, però no només de seguretat, necessitem seguretat, habitatge, urbanisme, ocupació. I això és el que hem de fer a Ciutat Vella, i no s'està fent. Començant per l'aprovació del Pla de les Rambles, que està aquí pendent encara, esperant torn a la taula
detinguda i mobilitzada del propi Ajuntament. Senyor Maragall, jo només recordo quins són els problemes de Barcelona i vostè té un molt vell discurs sobre aquest tema. Vostè, senyora Cadi, ha expulsat 4.000 empreses. És el resultat del separatisme. I perdó, senyor Maragall, el problema en aquesta ciutat no és l'extrema dreta, és el discurs, és la xenofobia, és el supremacisme dels escrits del senyor Torra, dels escrits de la senyora de Gisbert, del que porta el nacionalisme i del separatisme que vol trencar la ciutat. Això és aquest discurs. Permeti que li digui amb tot el respecte, però s'equivoca en el diagnòstic de la ciutat. I miri que vostè coneix bé la ciutat. Fa molts anys que hi ha així que ha governat, però s'equivoca. Es pot conèixer la ciutat, es pot ser un home de partit i conèixer la ciutat, però s'equivoca sobre, molts s'equivoquen aquí, no sobre el diagnòstic sobre el remei del populisme, i sobre el risc que vostè està sotmetent. Senyor Maragall, el populisme és el que porta el separatisme en aquesta ciutat. Hem de tancar aquest bloc per al·lusions. La darrera intervenció. Hi ha dos coses breus. Una, no permeto que es frivolitzi amb el tema de les agressions masclistes i dir que han augmentat les agressions masclistes a Barcelona sense tenir coneixement de la matèria, em sembla greu. El problema de les agressions masclistes és que són estructurals i se'n produeixen milers a la nostra ciutat i a tot el país. I el problema és que la majoria, la immensa majoria de les dones no denuncien perquè no se senten segures, perquè desconfien de la justícia que masses vegades ha fet sentències absolutament masclistes i les ha deixat desprotegides. I ara ha incrementat una mica les denúncies, que això en realitat és una bona notícia perquè vol dir que el debat social que està havent-hi i el algunes polítiques feministes estan donant una mica més de seguretat a algunes dones per denunciar. Però són milers. No ha dit això vostè abans. I l'altra qüestió. Guàrdia Urbana no permeto que es digui que no està treballant o que no té confiança. Guàrdia Urbana ha tancat un conveni que abans els anteriors governants van ser incapaços de tancar. Guàrdia Urbana ha augmentat un 15% de les detencions i està fent molta feina que no és competència seva, perquè el narcotràfic és competència de la Generalitat de Catalunya, és una qüestió supramunicipal. I Guàrdia Urbana està assumint aquesta feina per la manca de Mossos d'Esquadra. Però Guàrdia Urbana porta aquestes persones detingudes als jutjats, paguen una multa i surten. Hi ha un problema judicial, perquè ara mateix es tracta igual un petit furt que un furtador professional. I fa molt de temps que estem demanant una fiscalia especial perquè tracti de forma adequada el problema dels furts i dels robatoris, que són el principal delicte de la ciutat i de tota Catalunya, perquè no només han pujat a Barcelona, han pujat a tota Catalunya. 30 segons, però haig de contestar. Jo he donat una dada o dues dades del Ministeri d'Interior. Miri, a mi el que em donen, i vostès també em donen, amb el baròmetre, jo ho dic. I, per tant, això m'ha arribat a mi al Ministeri d'Interior. Jo li garantitzo que això és així, tal com li ha dit a vostè. El 18,4% delictes contra la llibertat sexual. Miri, són els que són. M'agrada molt sentir-la vostè que defengui la Guàrdia Urbana. Però vostè és responsable de la desmoralització de molts agents, que jo he parlat amb ells. No se senten recolzats per la seva presidenta del govern del municipi. No se senten. Jo li garantitzo. Jo no sé qui, si s'ha rodejat vostè d'una cúpula, no ho sé. Però en general jo dic que no, que estan desmotivats. Jo sé una mica d'això. Si els meus treballadors que tinc a la meva empresa estan desmotivats, no treballen, no fan bé la feina. Estan treballant molt. Senyor Bou, ja ha fet els 30 segons, sisplau. Jo li garantitzo, sí. Gràcies. Canviem de bloc i parlem d'un altre dels temes que no només està a l'agenda de Barcelona, sinó també a l'agenda mundial, és l'emergència climàtica. De fet, l'ONU, les Nacions Unides, adverteixen que els efectes ja són devastadors i, segons els estudis duts a terme per l'Agència de Salut Pública, a Barcelona ciutat, la contaminació de l'aire provoca més de 350 morts prematures a l'any. Aquesta és una dada, les dades ajuden a fer radiografies dels temes que posem damunt la taula i sobre els quals els demano, evidentment, les seves propostes. La CUP, quines propostes té, senyora Saliente, per aquesta qüestió? Sí, de fet, respecte a les últimes dades que venen de l'últim estudi de la OMS, no estem parlant de 350 morts, sinó de 1.250 morts prematures l'any, i per tant, si ja la situació era d'emergència amb les dades prèvies, estem parlant d'una situació d'absoluta emergència. I per tant, cal dur a terme mesures radicals en aquest sentit i mesures contundents per fer front a l'emergència climàtica i a l'emergència contaminant que estem vivint. I això passa perquè cal qüestionar algun dels interessos, com són els interessos de la indústria automobilística,
per exemple, o com són també els interessos del sector turístic. Per situar algunes de les qüestions, parlàvem l'altre dia del port, els vaig preguntar directament si estaven d'acord amb la construcció d'aquestes dues noves terminals del port de Barcelona, els dos em van dir que sí, situar simplement que la contaminació atmosfèrica del port de Barcelona és 20 vegades superior a la de qualsevol carrer de Barcelona, tenint en compte que ja la de qualsevol carrer de Barcelona és molt superior al límit que estableixen les normatives. I per tant, calen mesures contundents en aquest sentit. Nosaltres defensem que no s'han de construir aquestes dues noves terminals al port de Barcelona, per una qüestió d'emergència climàtica, per una banda, i per una qüestió de turisme, que no entraré més enllà perquè crec que en podem parlar després, i després, tota mesura que es faci, evidentment hem parlat molt de la reducció del transport privat, crec que hi ha un consens, com a mínim, de paraula respecte a que cal reduir el transport privat, el que passa és que també ens sembla que això no acaba de ser del tot coherent amb signar un acord per l'ampliació de la Ronda Litoral entre el govern de Barcelona i el govern de la Generalitat, l'ampliació de la C-16 i de la C-58, ni tampoc poc, per altra banda, i també situen les responsabilitats de l'Estat en tot això, la manca d'inversió en estructures ferroviàries. Són gairebé les 12 de la nit, els demano intervencions una mica més breus, vale, una mica més àgils sobre aquesta qüestió. Acabo amb 10 segons, sí, simplement, podem acabar de parlar després, però cal potenciar el transport públic, cap desincentiu del transport privat tindrà sentit si no és a través de potenciar el transport públic, i des d'aquí també una salutació a les treballadores del metro, que aquests dies han fet una sèrie de vagues perquè efectivament l'amiant mata i en la defensa, per tant, dels seus drets laborals i la seva salut. Si Barcelona ha d'estar al centre de la lluita contra el canvi climàtic, ha d'estar al centre de la lluita contra el canvi climàtic pensant en una ciutat que es mogui a través de la innovació i l'ecologia. Hem de passar del que és una ciutat grisa i una ciutat contaminada, una ciutat verda i una ciutat que sigui generadora de salut. Necessitem passar de consumir energia a generar-la, no val només distribuir-la i comercialitzar-la, cal generar l'energia de fonts renovables dins de la pròpia ciutat. Cal eliminar el cotxe en superfície, recuperar espai públic, generar àrees verdes a la ciutat, també per baixar la temperatura de la ciutat, de trencar l'illa de calor i a partir d'aquí lluitar contra el canvi climàtic. Necessitem pensar en la mobilitat com un servei i no com una propietat. La restricció interrondes dels cotxes més contaminants és una bona decisió. Hem de veure quin recorregut té i, si no, aplicar-ne de més valentes. La intermodalitat, necessitem que sigui més atractiu fer servir tot el que és transport públic, però també el que és privat, però que sigui compartit, que sigui elèctric. Cal acabar la línia 9. Aquí el Departament de Territori ha fet molt bona feina tancant el crèdit amb el BEI. Aquí ara que necessitem és que el Departament d'Economia tanqui fàcil plurianual i certament la no aprovació dels pressupostos també ho ha posat amb més dificultats, senyora Colau. Apostar pel vehicle elèctric, però també denunciar la deixadesa del govern de l'Estat, tant si és dels socialistes com si és dels populars, que han decidit no apostar per les infraestructures que entren a la ciutat de Barcelona, que és el greu problema que tenim. No, el problema no l'estem generant els que vivim i treballem a la ciutat, sinó aquells que venen de fora i venen a treballar a la ciutat de Barcelona perquè no se li estan donant diferents opcions. 5 segons només. I cal també fer un pla del vianant. Un pla del vianant perquè estem molt preocupats per la qualitat de l'aire i ho hem d'estar, i això és el que ens ajudarà a prendre decisions més valentes. Però es mor el doble de gent a Barcelona per manca d'activitat física. Per tant, també necessitem induir a que hi hagi més activitat senyora física. Senyora Artadi, ja sisplau, estic. Havia dit intervencions curtes. Sí. Senyor Bou. Pocs sí? Segons. Reduir la contaminació no és igual a declarar la guerra al cotxe. Això ha de quedar clar. Necessitem més autobusos i amb més freqüència. I sobretot és importantíssim que acabi la Generalitat la línia 9 i 10, sobretot la 9, que serà la més llarga d'Europa. És molt important perquè això no contamina. Per un altre cantó, fomentar el transport públic i vehicles elèctrics. I acabo, eh? Hem d'intentar construir més aparcaments dissuasoris a prop de Barcelona, que no entrin els cotxes de Barcelona, que són els que realment contaminen. Els cotxes de Barcelona moltes vegades i a moltes hores del dia estan guardats en els aparcaments. Els cotxes que entren per la C-58. I si fem aparcaments dissuasoris i logram que vinguin amb ferrocarrils catalans, això ho haurem millorat moltíssim, aquest CO2, això que tenim, aquest monòxid, diòxid de carbó, que ens perjudica tant a tots nosaltres. I això s'ha de fer en mica, progressivament, però no atacar els cotxes, perquè el cotxe forma part de la nostra imatge, com la bicicleta també ho ha de ser, però les bicicletes han de ser, d'alguna manera, i s'han de col·locar als llocs adequats. Consultar la gent. Hi ha carrils que no van, i potser s'han de posar altres, però n'hi ha que jo li garantitzo que no els vol la gent. S'ha de consultar, s'ha de parlar amb els barris i saber què s'ha de fer, ordenar el carril bici. Patinet, matrícula, segur obligatori, sense dubte, perquè n'he vist
n'he vist fins a 45 per hora. Això és seriós. Senyora Colau. Doncs en aquest mandat hem sentat les bases per un canvi de paradigma que és imprescindible. Hi ha més de 300 mortes prematures a l'any a Barcelona per la contaminació. Per tant, no es pot fer d'aquí 10 anys, d'aquí 20 anys, s'ha de fer ara. En aquest mandat hem recuperat la inversió en transport públic, que s'havia deixat de fer en el mandat anterior de Convergència i Unió. Hem extès la idea de les superilles i la volem seguir extenent. Hem duplicat els carrils bici perquè hi hagi una xarxa connectada i segura. Hem fet una elèctrica pública que comercialitza energia 100% verda. La Generalitat no n'ha fet cap d'elèctrica. Per tant, no podem comparar, senyora Artadi. Amb mobilitat s'estan fent tantes polítiques. De fet, també tenim una mesura molt important que s'implementarà l'any vinent, que és la zona de baixes emissions, que vol dir que els cotxes més contaminants, que són desenes de milers, ja no podran circular. I Europa ens ha reconegut com a capital europea de la mobilitat i ens ha dit que aquí hem de pensar la mobilitat metropolitana a escala europea per precisament fer aquest canvi de paradigma. I en aquest proper mandat plantegem protegir les escoles, és una de les coses més importants, els nostres nens i nenes, pacificar els entorns escolars i que no hi hagin cotxes, i un de cada tres carrers de l'Eixample que es converteixi en una via verda, passejable, per treure també milers de cotxes. I, evidentment, reduir les tarifes del transport públic, específicament la T+, i la T-jove, que són les que volem incentivar perquè la gent jove, la gent treballadora, pugui utilitzar molt més el transport públic a menor cost. Els recordo que els he demanat intervencions curtes i no només que em facin una lectura de les propostes, vull dir que es poden interpel·lar i poden fer-se al·lusions els uns als altres. Tinc una interpel·lació. Sí? El tramvia. Treure 12.000 cotxes del centre de la ciutat, la senyora Artadi ja sé que està en contra, el que em sap greu és que el senyor Maragall i Esquerra Republicana, que en teoria estan a favor de la mobilitat sostenible, han impedit que es connectés el tramvia en aquest mandat i espero... M'agrada molt que em facin cas, però un moment perquè tinc algunes coses per comparar-los. Una inversió importantíssima de pràcticament 200 milions. Podem fer-ho bé i no sangrem i dividirem per la meitat la Diagonal. I el més important, no aixafarem el tràfic, no, perquè pensi que ara hi ha 8 carrils, en quedarien 2 i 2 solament. Estic parlant d'aquesta unió. Senyor Bou, sisplau. Sí. L'urgència climàtica és el meu tercer compromís amb els barcelonins, si sóc alcalde, després de la seguretat i de la lluita contra la pobresa i les desigualtats. Això sí que encara més és un tema que ens ha d'unir tots, perquè és la primera preocupació de tots els ciutadans. Quan parles amb els joves et parlen sobretot d'aquest tema, però és el tema que és el tema principal, perquè parlem de salvar la nostra civilització, parlem de salvar de l'humanitat. Doncs hem primer de plantejar aquest tema a nivell metropolità, perquè per invertir en el transport públic, perquè la gent que avui està obligada d'agafar el cotxe per entrar i sortir cada dia de la ciutat, hi ha d'haver un transport públic a Rodalies que sigui d'un gran nivell. I aquí necessitem aquest pacte amb l'Estat, necessitem també acabar la línia 9, necessitem acabar la Sagrera, necessitem fer el transport públic la primera prioritat. Segon, la rehabilitació de l'habitatge, perquè ho demanen els barcelonins i perquè també és una manera de lluitar contra la contaminació. I tercer, hi ha problemes molt concrets. Hi ha, per exemple, més de 100.000 persones que viuen al darrere del fòrum i que pateixen de la contaminació dels cotxes, però també industrials. Hi ha jardins on hi ha nanos al Poblenou que pateixen d'aquest alt nivell de contaminació. Doncs ens hem de posar, perdoni l'expressió, les piles, sí, de fer de Barcelona una gran ciutat verda, ecològica. El cotxe contaminant no podrà entrar a la ciutat, i això és una bona cosa, però l'ecologia punitiva, això d'aquests peatges que prohibeixen els cotxes, em sembla una mala idea. Doncs, podem aquí fer grans pactes amb l'Estat i la Generalitat i de forma molt concreta, quan hi ha un altre nivell de contaminació, fer que en aquell moment el transport públic sigui gratuït per tothom. Sí, moltes gràcies. Jo crec que queda palès que aquest és un problema de primer nivell, que és un problema global. No hi ha un pla B per al nostre planeta i les grans ciutats del món haurem de liderar la lluita contra el canvi climàtic. I en aquest sentit, jo si sóc escollit alcalde, impulsaré un pacte de ciutat contra el canvi climàtic i per la sostenibilitat que ens comprometi amb els objectius de l'Agenda 2030 de Nacions Unides. Que això traduït, i perquè la gent que ens està veient a casa ho entengui, és per començar a fer que la ciutat sigui caminable, que la gent gran, que les persones amb discapacitat puguin continuar bellugant-se per la ciutat amb tranquil·litat i amb seguretat, perquè la meitat de dels transports que fem servir els barcelonins justament és a peu. Jo defenso efectivament que ha d'haver-hi la connexió ferroviària del tramvia. Jo defenso que els usuaris del metro, per començar, no tinguin una vaga cada 2x3. Portem 35 vagues acumulades sense que ningú doni cap explicació.
per la manca del diàleg de la senyora Colau i la mala gestió de TMB del govern de la senyora Colau. Jo defenso que es cobreixi les rondes, sobretot la ronda de dalt, que hem començat el cobriment, per fer més habitable, més verda i millor connectats als barris del nord de la ciutat, en concret d'Horta Guinardó. Jo defenso, a més, que efectivament en els episodis d'alta contaminació de la ciutat el transport públic sigui gratuït. A Barcelona tenim aproximadament 10 episodis d'alta contaminació. I també, per acabar, hem de facilitar i afavorir el transport públic a la ciutat. S'ha dit, per exemple, jo he proposat que les persones aturades de llarga durada, que són 25.000 persones, es puguin estar també cobertes per la T-Rosa perquè pugui fer servir el transport públic per buscar feina. Crec que l'aposta per transport públic, per la mobilitat elèctrica compartida, hem d'augmentar la possibilitat de que la ciutat ho tingui, pacificació de carrers, dels entorns dels mercats, dels entorns de les escoles, incrementar un 10% el verd de la ciutat, són algunes de les mesures que jo estic convençut que el conjunt de la ciutat veurà bé i que podem impulsar en el proper mandat. Estan explicant el programa electoral, no sé si ho saben, vull dir que en lloc d'un debat estan fent una lectura del programa. Només perquè ho sàpiguen i perquè entenguin que hi ha espectadors i oients. Sí que no hi ha tantes diferències. No hi ha tantes diferències, però està bé fer propostes. Espero posar la manifesta. Sisplau. Si més no, per la via de propostes i concrecions que em sembla que no han estat exposades fins ara. Tenim l'emergència climàtica, podem compartir molts diagnòstics, però una dada, tenim un pla clima que ha quedat obsolet. L'objectiu concret és reduir les emissions un 40% per al 2030 en relació a 1990. Aquest és l'objectiu. I estem, ara hauríem d'estar doblant l'esforç per aconseguir l'esforç que estem duent a terme en aquests moments. Hem d'aplicar l'estratègia doncs, en els dos grans àmbits, a mobilitat però també a edificació. A mobilitat em sembla que han sortit algunes coses, però diguem-ne alguna més. L'objectiu que ens hem de plantejar, l'objectiu seriós, és que entre qualsevol punt de la regió metropolitana de Barcelona el transport públic ens permeti assolir-lo en un màxim, en una mitjana de 30 minuts. I això no és cap utopia ni cap barbaritat. És inversió i disseny intel·ligent, especialment de tot el que és avui per avui Rodalies, però també Ferrocarrils de la Generalitat, també TMB, també autobusos interurbans, per cert. I, a més, hem de fer front als dos fenòmens que avui ens estan afectant diàriament, amb més gravetat, taxa de... Necessitem, hi ha congestió i contaminació. Necessitem instruments fiscals d'estímul i de dissuasió per cada un dels dos conceptes. Tenim una realitat de distribució de mercaderies a la ciutat que és clarament no només ús, sinó també abús. I tenim una evident causa de toxicitat que és altament perillosa per la salut dels nostres fills i nets. Per cert, un punt concret, la incineradora... hem de planificar com la... hem de planificar ja com l'eliminem. Gran problema pels veïns. I avui està produint problemes de toxicitat explícits que hem de posar-hi remei. En relació als edificis, mireu, posem-nos-hi en sèrio, estem també llunyíssim, 5.000 edificis amb panels solars, això és possible, 5.000 edificis, per produir 400 megawatts d'energia. Avui n'estem produint 3,5, de manera que la distància... Senyora Colau, amb aquesta matèria, com en tantes altres, com en seguretat que acabem de veure, com en habitatge que acabem de veure, vostè comença moltes coses, però no n'acaba cap. No arriba ni molt menys als mínims. Vostè ha estat dècades al govern de Barcelona. Hem de passar de 3,5 a 400 megawatts. I no ha fet res de tot això, ni rehabilitació, ni ha confrontat l'Oriol Poli. I hem d'afrontar una altra qüestió, que és, en coherència amb això, un gran programa de rehabilitació que faci els panels solars al sostre, però que faci aïllaments i tancaments, i que faci càrregues de bateria elèctrica per vehicles per 120.000 vehicles. Això és Barcelona posa verda. Senyor Maragall, m'està parlant de viure a Barcelona, que de fet és l'anunciat del pròxim i darrer bloc, que de fet és un megabloc, podríem dir, perquè aquí els demano que em parlin de viure a Barcelona des de l'àmbit social, professional i econòmic. Per tant, els demano que posin damunt la taula polítiques de desigualtat per millorar, per fer desaparèixer aquesta desigualtat i l'exclusió social que encara existeix a la nostra ciutat, de polítiques de gènere, d'educació, de promoció econòmica, de comerç, turisme, d'atracció de talent i de pol científic i d'innovació. Dono el torn primer de paraula als dos candidats que van una mica més endarrerits, perquè ara sí que entrem ja en la recta final d'aquest debat i, per tant, aquella regla d'or que els deia, hem d'anar equilibrant els temps perquè és l'única norma que havíem posat, que tots parlessin el mateix.
Senyora Saliente primer, després el senyor Bou. Mirin, si vol, és que hi ha alguns problemes, sembla d'alguns candidats que no ho veuen. Jo el situo. Vas primer. Però ara no parlin, perquè cada paraula que diuen suma. Tenim 13-36, 15-52, és el més disparat, 14-18, 15-33, 14-07, 14-23 i 13-25. Els oients de Catalunya Ràdio que em disculpin, perquè els he dit amb ordre, però ells no ho veuen i, per tant, estava parlant del senyor Bou amb 13-36, el senyor Maragall amb 15-52, senyora Artadi amb 14-18, senyora Colau amb 15-33, senyor Valls amb 14-07, senyor Collboni amb 14-23 i senyora Saliente 13-25. Per això començo per vostè amb aquest megabloc que jo deia de viure a Barcelona des d'aquests tres àmbits, social, professional i econòmic. Vale, començo per una qüestió que es refereix tant a l'abordatge de desigualtat com també a qüestions de condicions laborals i qüestions sobretot relacionades amb la precarietat de treball femenina, i aquí situar per tant que per abordar la situació de desigualtat a la ciutat de Barcelona calen uns serveis que siguin potents, uns serveis públics que siguin potents i que estiguin gestionats directament per l'Ajuntament de Barcelona i, per tant, no en empreses externalitzades. Això, per concretar-ho, perquè crec que és bastant il·lustratiu, vol dir que senyors com Florentino Pérez no estiguin traient benefici de la gestió dels serveis públics a la ciutat de Barcelona. Avui dia, la situació a l'Ajuntament de Barcelona té 30.000 treballadores, de les quals 15.000 estan treballant per empreses externalitzades, una situació que ens preocupa i, per tant, defensem des d'aquest punt de vista que cal internalitzar sobretot les treballadores que treballen per serveis bàsics, tenint en compte, per exemple, qüestions molt relacionades amb temes de gènere, com són els serveis d'atenció domiciliària o com són els serveis de teleassistència. Per què? Perquè la majoria de les que hi treballen són dones i estan treballant en condicions de precarietat molt altes i també per fer front a les situacions de pobresa, que afecta especialment a les dones, i també per fer front a les qüestions relacionades amb l'envelliment, que també sabem que afecta especialment a les dones. Sí, gràcies. Potenciar el turisme i el comerç, que són la vida de Barcelona. De fet, Barcelona és una ciutat d'interès turístic. Això és molt important. Bueno, el turisme ens porta 27 o 28 milions de persones, de visitants, que comporta el 14 o 15% del PIB a Barcelona i 160.000 llocs de treball. Això és important. Per sobre d'això, potenciar les empreses. Quan dic potenciar les empreses, la creació d'empreses, vull dir potenciar els llocs de treball. Perquè les empreses donen treball, donen feina. Això és molt important. Podem parlar de molta justícia social, però la millor justícia social és donar feina. I feina digna. I sous com cal. Això crec que és molt important. I, per l'altre cantó, atreure inversions. Que vinguin les inversions. O que no ens marxin les inversions. Que mai més ens torni a passar el que es va passar amb l'Agència Europea del Medicament. Que hem de tenir unes polítiques que per Barcelona sigui atractiva per la gent que vingui de fora, per l'inversor, i que es pugui desenvolupar qualsevol emprenedor que vulgui fer-ho i crear riquesa, benestar social i llocs de treball. Bé, doncs, per mi, si sóc escollit alcalde, evidentment la lluita contra les desigualtats serà la prioritat número 1, la cohesió social. Hem d'ampliar la renda mínima infantil garantida, que la senyora Colau va retallar amb els últims pressupostos. Hem de mantenir la col·laboració amb el tercer sector social, molt important per fer el treball comunitari i d'ajut als serveis socials de l'Ajuntament. Hem de treballar per tenir un salari mínim de referència de 1.200 euros. És veritat que hem fet un pas molt important amb la pujada del salari mínim que ha fet el govern socialista, fins a 900 euros, però a la ciutat de Barcelona hem d'incrementar-lo, hem de treballar perquè la negociació col·lectiva, sindicats i treballadors ho tinguin. Jo vull impulsar un pacte contra la precarietat laboral perquè efectivament aquest és el problema número 1 que pateix la gent a la ciutat. I després, des del punt de vista dels serveis socials, exigir a la Generalitat que compleixi amb les inversions socials que té amb la ciutat de Barcelona. Ens deuen 10 CAPs, senyor Maragall. Ens deuen 7 residències de gent gran, senyor Maragall. Ens deuen 40 milions d'euros a les famílies de la ciutat i a l'Ajuntament de Barcelona per l'impagament de les escoles bressol públiques. Per cert, nosaltres tornarem a fer escoles bressol públiques com s'havia fet en etapa socialista, 32 pel proper període. Per tot això, què cal? Que l'economia funcioni. Que la ciutat de Barcelona torni a ser amiga de l'activitat econòmica. Hem de superar, hem de passar pàgina aquesta etapa d'hostilitat del govern de la senyora Colau amb els petits empresaris, amb els autònoms, amb els comerciants, amb els restauradors, amb aquesta guerra de guerrilles que ha mantingut durant tot el mandat. L'activitat econòmica, la petita economia de la ciutat, és la gran economia de Barcelona i nosaltres l'ajudarem, entre altres coses, i jo m'he compromès a impulsar, si sóc alcalde, la supressió de totes les taxes d'activitat econòmica inicial pel primer any
d'activitat econòmica, d'autònoms, de pimes, perquè ens interessa que l'activitat econòmica vingui a Barcelona, perquè això és el que genera riquesa, això és el que genera llocs de treball, i així és com podem garantir el futur dels nostres joves i el futur de la ciutat en el seu conjunt. Senyora Artadi. Sí, diferents aspectes, perquè això tracta molts temes. Ens hem recuperat a nivell PIB de l'efecte de la crisi, ens hem mig recuperat en el que és l'ocupació, però definitivament no ens hem recuperat amb els sous, amb els salaris, que avui són més baixos encara que el 2007. I el problema i l'aspecte central ha de passar per dos temes. Un, per la formació. Necessitem començar a formar amb feines que són del segle XXI. Necessitem començar a formar també pensant en aquells que ocupen i en l'emprenedoria. Necessitem apostar definitivament pel salari mínim de ciutat. Senyor Collboni, benvingut. Necessitem apostar per la competitivitat de la nostra economia. Ja no podem competir més, això és del passat, de competir amb salaris més baixos. Necessitem fer un pla impulsa i acompanyar autònom, pime, acompanyar aquells que cada dia treballen i que no sempre han tingut la mateixa igualtat de condicions davant de les grans empreses. Els hem d'ajudar també amb marcs estables en sectors que estan en plena transformació. Això és el cas del comerç, sobretot, però no només del comerç. Necessitem agilitzar les llicències administratives, que ara mateix són veritables colls d'ampolla en els districtes, amb diferències de criteris i amb uns endarreriments que no són explicables. Necessitem que el turisme beneficiï a tota la ciutat. Necessitem que Barcelona apliqui polítiques d'igualtat i que ho faci de la mà del tercer sector. A nosaltres ens preocupa molt aquesta obsessió remunicipalitzadora de l'actual Ajuntament de Barcelona, perquè això el que està fent és posar en perill un teixit molt ric, la societat civil, les entitats de la ciutat de Barcelona, que tenen més experiència, més agilitat, que són més innovadores i que realment estan en la frontera i en la primera línia de donar solucions. I lligat amb el que parlàvem abans, però quan parlem de ciutat de vida, també parlem en que Barcelona ha de ser un veritable laboratori d'innovar en solucions ecològiques i que l'Ajuntament hagi de liderar. Necessitem tenir i promoure el primer barri d'emissions zero que doni solucions als reptes que tenim, que junti les persones que fan la recerca, els emprenedors, i començar a crear solucions de lluita contra el canvi climàtic, un primer barri d'emissions zero que després es pugui replicar a la resta de la ciutat i lluitar veritablement contra el canvi climàtic. Senyor Manuel Valls. No ens queda temps per parlar de tots els problemes, que són problemes molt importants. Podríem parlar dels 10 anys de diferència d'esperança de vida que existeixen entre barris a les Corts o de barris de nou barris, i aquí necessitem un pacte potent, no municipalització, un pacte potent amb el tercer sector, amb la gent que coneix aquests problemes, la gent sense llar, la gent que pateix de la pobresa, les desigualtats, la violència que hi pot haver respecte a les dones o als col·lectius LGTBI. Aquesta ciutat ha de ser solidària. Podríem parlar del turisme, que no és un enemic, com ho va dir una regidora de la senyora Colau, parlant d'una plaga de llagostes. Això és irresponsable. El turisme és un gran tema que sempre surt de les municipals de Barcelona, especialment els darrers anys. Però s'ha de gestionar. Però el que vull dir és que Barcelona no s'entén sense la seva condició de capital. I un alcalde ha de liderar aquesta condició de capital, i de capital econòmica, amiga de les empreses, de la inversió. La inversió estrangera ha baixat a Barcelona d'un 11%, ha pujat a Madrid. No s'entén sense la seva condició de capital espanyola i europea. Necessitem obrir-se al món. I què està passant? I això és el debat que hem tingut abans, que amb el separatisme i el populisme i el discurs contra les empreses de l'alcaldessa i el discurs i les pràctiques del senyor Maragall o de la senyora Artadi, han marxat 4.000 empreses. I aquesta ciutat ha anat perdent. Doncs el que necessitem és un alcalde que digui clarament que aquesta ciutat és catalana, espanyola i europea, i que és el millor discurs possible perquè les empreses tornin, perquè Europa faci una altra vegada confiança a Barcelona. Hem perdut l'Agència del Medicament Europea. Són fets que aquests últims 4 anys hem anat perdent potència. Un lideratge potent, amb l'experiència necessària i amb un discurs clar que faci que la inversió torni en aquesta ciutat, perquè és la millor solució per lluitar contra l'atur i contra la pobresa. Evidentment, el tema del turisme el poden tocar. De fet, està en aquest bloc i és un dels grans temes, igual que el del comerç.
però el turisme també, i genera moltes inquietuds, depèn en quins barris de Barcelona. Senyora Colau, senyora Saliente, tornaré al senyor Bou, perquè ja estem en aquest moment que deia, de tram final. Sí, sí, senyor Maragall, no pateixi. Sí. Doncs precisament arrenco amb el turisme, perquè la ciutat que ens vam trobar va ser la del caos, amb una barra lliure per l'especulació i el turisme descontrolat, massificat, i som el primer govern valent que va posar ordre i que va fer un pla d'allotjaments i que hem tancat 5.000 pisos il·legals que ens va deixar Convergència i Unió. Però no només hem posat ordre, ens van dir que aturaríem l'economia, i ha passat el contrari. No només els indicadors econòmics, mal que li pesi el senyor Valls, han millorat a la ciutat, ha baixat l'atur de 100.000 persones a 70.000, hem augmentat inversions, hem millorat en rànquings internacionals com l'atracció de talent, som reconeguda com la millor promoció econòmica de tota la Unió Europea, hem guanyat congressos tan importants com el de l'audiovisual, com la capitalitat de la mobilitat europea, però tot això, el més important, és que reverteix a la ciutat, a diferència del que passava en el passat. I avui Barcelona ha demostrat que es pot gestionar millor, que es pot perseguir el frau fiscal de grans empreses que abans no es perseguia i que, a més, millorem la inversió social. I avui Barcelona, ciutat líder a tot l'Estat en inversió social. Lluny de les retallades que han protagonitzat governs com els de la Generalitat, nosaltres hem fet un pla de barris de 150 milions d'euros que ha invertit en els barris amb major vulnerabilitat. Hem duplicat molts temes necessaris com la renda infantil, com les beques menjador. Hem invertit en, per exemple, un primer pla de salut mental, un tema cabdal a la ciutat. Si parlem de benestar, el tema de la salut mental afecta moltíssima població i està molt silenciat. Hem impulsat un dentista municipal perquè somriure no sigui un luxe. Senyora Colau, va tan acabant, acabo, sisplau. I acabo amb aquest tema, el tema de l'educació, que és absolutament clau. L'educació és la garant de la igualtat d'oportunitats. I per primer cop hem fet una aposta per la pública, perquè ens vam trobar que hi havia més oferta de concertada que de pública. Es van fer 0 equipaments educatius en el mandat Trias. Senyora Colau, nosaltres n'hem fet 18 i hem revertit la privatització d'escoles bressol que va començar a fer el mandat de Xavier Trias. Per tant, amb la senyora Artadi, és evident que no compartim model. A partir d'aquests moments haurà de donar torn de paraula en funció de l'equilibri dels seus cronòmetres. Senyora Saliente, sisplau. Sí, aquí el problema és que tenim una economia basada únicament en el sector turístic, el que anomenem monocultiu turístic, i per tant aquest és un sector que genera molt males condicions laborals, que genera contractes totalment inestables, que genera uns salaris molt baixos i que genera una gran quantitat d'hores extres no remunerades. I per tant, el problema és que quan hem generat un model de ciutat basat únicament en l'especulació turística, el que ens trobem és que en si mateix el model genera desigualtat perquè les condicions en el sector terciari, concretament en el sector turístic, són molt dolentes. Per tant, des d'aquest punt de vista, nosaltres, ho hem dit en reiterades ocasions, ahir també va sortir el tema del turisme al debat sobre habitatge i algú va començar també a parlar sobre el tema del decreixement turístic. Ara bé, som l'única força que fins ara hem apostat clarament per la idea del decreixement turístic, per dir que aquests 30 milions de visitants l'any a Barcelona són insostenibles. I són insostenibles per una qüestió de convivència a l'espai públic, per què utilitzem l'espai públic, i són insostenibles per la gentrificació que generen en aquesta ciutat. És cert, s'ha aprovat un pla de regulació de l'allotjament turístic, però també és cert que en plena vigència d'aquest pla de regulació hi ha hagut un increment de 10.000 places turístiques a la ciutat de Barcelona, de manera que alguna cosa no està funcionant bé en aquest pla de regulació. I per tant, el que estem parlant aquí és que es tracta d'un canvi de model i que cal avançar cap a un model diferent. La pregunta és, reproduirem aquell model d'aquella Barcelona generada pel PSC en què realment hem anat venent la ciutat a l'interès privat? L'exemple perfecte és que qui pren les decisions sobre un àmbit tan important com és el turisme a la ciutat de Barcelona és una entitat presidida pel senyor Joan Gaspar. Què té a veure els interessos del senyor Joan Gaspar amb els dels veïns i les veïnes de Barcelona? Per tant, avancem cap a un canvi de model, avancem cap a un model diferent, no reproduint l'ADN del PSC. És cert que és difícil, perquè si mirem els noms de la majoria de llistes que es presenten en aquestes municipals, ens trobem a Junts per Catalunya, el senyor Mascarell, el PSC, i és el PSC, Esquerra, el senyor Maragall, a Ciutadans, el senyor Corbacho, i a Barcelona en Comú, el senyor Martí. Per tant, veiem com aquest ADN del PSC impregna, a partir d'aquí haurem de veure cap a on volen acostar-se les forces polítiques, cap a reproduir el mateix model que hem seguit sempre i que ens ha portat fins on som ara, o cap a polítiques transformadores, i aquí ens trobaran a nosaltres. Torn pel candidat del PSC, senyor Collboni. Bé, efectivament, l'ADN del PSC és l'ADN de Barcelona. Jo per això proposo que tornem a ser Barcelona, perquè tornem a reconstruir, per començar, polítiques socials que s'han deixat de fer durant aquest període i perquè Barcelona torni a projectar-se al món. Miri, el mobile va ser
un esdeveniment molt important per a la ciutat de Barcelona. Es va posar en crisi quan va entrar la senyora Colau al govern. Ara no, ara el confirma. I benvinguda a la rectificació. Però es va fer amb etapa socialista, amb president del govern d'Espanya socialista, amb president del govern d'Espanya socialista i alcalde socialista. I entre altres coses ha suposat que la nostra ciutat avui sigui una de les 5 ciutats més importants d'startups de base tecnològica. És a dir, és que em preocupa la desigualtat de la gent i les condicions de vida de la gent. Sí, perquè per combatre les desigualtats, senyora Salientes, s'ha de crear ocupació. I ocupació de qualitat. 28% de persones sota el llindar de la pobresa. I ocupació de qualitat. I per això els grans esdeveniments internacionals han de servir i serveixen per la ciutat. I per cert, des de la Mobile o a l'intent de l'Agència Europea del Medicament, que jo vaig poder liderar des del govern municipal i per culpa del context polític i del procés independentista es va frustrar, hagués donat moltes oportunitats també de feina i de suport als centres de recerca i a la indústria farmacèutica de la nostra ciutat i del nostre país. Senyor Valls, té un minut. Sí, no volem córrer després d'aquest temps. Podríem parlar també del comerç, dels botiguers de Barcelona, d'aquestes empreses que tant són importants, dels restauradors. Tots estan molt enfadats amb el que ha passat. Senyora Colau, vostè pinta una ciutat on tot va bé i on vostè no té la culpa de res. La culpa la tenen tots els altres, la Generalitat, l'Estat, les empreses, el sector privat. Però vostè ha liderat aquesta ciutat, ha sigut l'alcaldessa durant 4 anys, és el que van voler els barcelonins. Però hem de recuperar aquesta ciutat i aquesta ciutat, el seu ADN no és el PSC, el seu ADN és l'economia. Barcelona no s'ha construït per la mà de l'Estat, per la societat civil, pels seus industrials, per les seves empreses, pels seus botiguers, pels seus ciutadans. Doncs hem de recuperar aquest ADN, aquest pacte amb el privat, aquesta col·laboració pública o privada. Això sí que és l'ADN de la ciutat. L'ADN de la ciutat no és l'ADN d'un partit, però de tots els que volen que aquesta ciutat recuperi el seu lideratge i el seu lideratge econòmic, turístic i cultural que ha perdut. Senyor Bou, senyora Artadi i senyor Maragall. Sí, gràcies. El turisme no és el problema, el turisme és la solució. Si alguna cosa he fet ha sigut passejar per moltes zones turístiques i parlar amb restauradors, parlar amb hotelers, i creguin que el turisme és la vida per ells. El que s'ha de fer és gestionar bé. Gestionar bé, senyora Colau, el turisme, gestionar-lo bé, és important. I tothom pot venir a Barcelona. Barcelona ha de ser una ciutat oberta al món i sigui hospitalària. Però, esclar, hem de veure quin turisme. Si fem moratòries i hi ha hotels com el Four Seasons que se'n van, que no venen aquí, això és un error. Barcelona ha de ser una Barcelona important, de nom i de prestigi. Qui pot quebre tothom? També xicots amb motxilla que vinguin a fer el turisme aquí. Però cregui'm que el que interessa són els ingressos, perquè si hi ha ingressos amb aquestes empreses podrem contratar gent, podrem créixer, és molt important. I potenciar, per sobre de tot, qualsevol tipus de negoci. Potenciar qualsevol tipus de negoci. En aquests moments, 193 dies, triguem a obrir un establiment, com a mitja, en un mes haurem d'obrir. Això seria una cosa positivíssima. I després, vendre la marca Barcelona, acabo. La marca Barcelona és importantíssima. Barcelona és una ciutat que és coneguda per més de 4.000 milions de persones. No així és Catalunya, no així és Catalunya, creguin. Barcelona, la Barcelona Olímpica encara està en l'imaginari de moltíssima gent. Hem de fer uns equips importants de gent que surtin a fora, perquè a casa no es porten res, que puguem explicar amb empresaris, amb comunicadors, amb publicistes, amb experts en comerç internacional, el que és Barcelona, i portar tot tipus d'events, de fires, de troballes, tot el que sigui important per Barcelona. És necessari, creguin, és veritat que per tot això hem de tenir una bona estabilitat política i seguretat jurídica. Això és bàsic, eh? Per tant, aquest seria el camí i aquesta persona aniria creixent. I si creix Barcelona econòmicament, tindrem el que volem tenir, que és després un benestar social i feina per als nostres treballadors. I sempre dic el mateix, perquè jo sóc empresari i em dedico a això, creguin, que és molt important. Senyor Bou, tindrà 20 segons més perquè hem d'equilibrar el cronòmetre, però si li sembla bé, després del torn que tenen el senyor Artadi i el senyor Maragall sobre aquesta qüestió. Sí, senyora Colau, la moratòria en pisos turístics se la va trobar feta, el número de registre pels pisos turístics s'ho va trobar fet i les eines per buscar aquells pisos turístics que són il·legals s'ho va trobar fet, per tant, faci memòria. Vostè ha apostat durant aquests 4 anys per una política de creixement en el turisme, en el comerç, abandonant i no parlant amb ningú. I aquesta no és la Barcelona de la gent que també l'està fent créixer, que també està generant ocupació i que està tirant endavant i que ha fet rica i que ha fet també més igualitària aquesta ciutat. La seva inversió social, que vostè la treu a cada un dels debats, realment no sabem on va.
perquè avui tenim més sense sostres que fa 4 anys, tenim més assentaments irregulars que fa 4 anys, tenim més desnonaments que fa 4 anys. I jo volia afegir un altre element que és nou, i és que no podem parlar de la competitivitat de Barcelona i de la competitivitat del país si no parlem de les seves infraestructures. I ara mateix tenim un port de Barcelona que es decideix des de Madrid, però no passa al mar. Un aeroport de Barcelona que es decideix des de Madrid i que impedeix que hi hagi vols transatlàntics i connexions internacionals. I un corredor del Mediterrani que sempre, sempre, sempre va endarrerit en les seves inversions perquè el seu govern, tant dels socialistes com dels populars, decideix que això no els importa, perquè l'única cosa que els importa és potenciar la capital, la seva capital, i que és Madrid. Sap què passa? Que si no arribarem als 18 minuts i haurem de quedar-nos aquí fins a la 1 o a les 2 de la matinada. Senyor Maragall. Sí. Estem preparats. No ho dubto, no ho dubto. Sí, sí, si cal, per què no? El que no sé qui, si està preparat és la gent que ens està veient quan està escoltant. Potser també. Sisplau. Senyora Colau, sisplau, repeteix això, no ens parli de rànquings, de premis, de congressos. Tenim una desigualtat crònica, una desigualtat creixent en aquesta ciutat. I no estem fent el que cal per capgirar. Creixent en termes reals, en termes... Compari-ho, per exemple, amb l'evolució dels lloguers, i vegi on està la capacitat adquisitiva real. Abans li he dit el 40% de les famílies a què han de dedicar els seus ingressos. I per què no han regulat? De manera que tenim un tema de model de creixement, de model productiu de la ciutat, i és aquí que hem d'anar. Necessitem, efectivament, un acord de ciutat. Necessitem un equilibri, sempre parla de sector públic, sector privat. No, no, sector públic, sector privat i societat. I aquest és el triangle virtuós, aquest és el triangle que hem de saber construir i mantenir en equilibri. I aquí cal un rol de lideratge fort de la institució del sector públic que ara en aquest període no ha sabut tenir perquè s'ha distanciat o s'ha enemistat o no ha volgut col·laborar amb els altres dos potes de la forma deguda. Hem de passar d'una economia dels salaris baixos a una economia d'alt valor afegit, del coneixement, i també, per cert, a una economia amb una inversió pública en infraestructures com que és evident que necessitem. Nosaltres posarem, la primera mesura contra la desigualtat és llars d'infants. 0-3 anys és una edat crítica, és una fàbrica d'igualtat, si ho fem bé. Això vol dir 30 llars d'infants de la ciutat en els propers anys, vol dir 1.000 beques salaris per enganxar per l'altra banda del sistema educatiu, formació professional, connexió, formació, treball... I estem doncs, decidits a atacar la desigualtat en totes les seves fórmules, també amb la taxa turística, per cert. I senyor Bou, sí, 30 segons. Esgoto, molt bé. Senyora alcaldessa, no intervenir els comerços, deixi'ls respirar, els bars, els restaurants, els hotels, perquè jo he parlat amb ells i jo li garantizo que estan molt enfadats amb vostè. Per què? Perquè els ha perjudicat amb terrasses, retirant... Sí, aviam, hi ha llocs que no poden estar a les taules, els cadires, però no hi podran ser-hi. Però si poden ser-hi, perquè hi ha plades, deixem que creixin, deixem que contratin gent, cregui que és molt important. En quant a, en fi, la igualtat. La desigualtat, l'única manera és amb el sistema impositiu, no se m'ocorreix altra cosa. El Partit Popular va fer una proposta, i en fi, aquí la repeteixo, totes les viviendes amb un valor inferior a 120.000 euros tindrien un 90% de bonificació en l'IBI. He acabat. Doncs s'atura el cronòmetre i tots 7 candidats i candidates estan entre els 17.07 segons i els 17.44. Per tant, diria que això ho hem aconseguit. Fem una petita pausa i al tornar tindran cadascú de vostès el seu minut d'or per mirar a càmera i per convèncer els votants que ens estan veient o escoltant. Tornem en uns instants. Fins ara. Són 2:15, tocats, per tant, és la recta final d'aquest debat decisiu de TV3, també en emissió conjunta pel 324, per Catalunya Ràdio i pel portal 324.cat. És el minut d'or que tenen cadascun dels 7 candidats amb representació a l'Ajuntament de Barcelona, amb un programa en el que això representarà ja el punt final.
Serà un minut d'or que tenen, 60 segons, mirant a càmera per demanar la seva confiança, la confiança dels votants, en aquest cas de la ciutat de Barcelona, i serà de menor grup a major. Per tant, comencem amb Anna Saliente, que és la candidata de les CUP Capgirem Barcelona. Bé, doncs això, que volem canviar-ho tot, que volem capgirar la manera com s'han fet les coses en aquesta ciutat per convertir-la no en el millor aparador del món, sinó en la millor ciutat del món per les veïnes que hi vivim i també per aquelles persones que necessiten refugi. I això implica, per tant, qüestionar els privilegis dels grans propietaris per garantir el dret a l'habitatge, implica promoure el decreixement turístic i el decreixement de la contaminació atmosfèrica i també fer que els beneficis reverteixin en totes i no es quedin en mans d'uns quants. Només d'aquesta manera farem la Barcelona de la gent i els barris. L'1 d'octubre és el camí, ens demostra que sense la força de la gent i sense el compromís no podem avançar en les polítiques necessàries, en les mesures necessàries, i són necessàries per una qüestió de justícia social. Per tant, necessitem forces que sàpiguen dir que no, que sàpiguen plantar-se quan sigui necessari i que també sàpiguen arribar a acords quan sigui necessari. I per tant, en aquest punt, la CUP és clau. Per una Barcelona d'esquerres, per una Barcelona ecologista, feminista, nacionalment compromesa, per una Barcelona valenta, el 26 de maig, vota CUP. Gràcies. Josep Bou, candidat del Partit Popular. Endavant. Moltes gràcies. En primer lugar, quiero aprovechar para agradecer a cada una de las personas que me han acompañado estos días en campaña y que están mostrando su apoyo y cariño. Durante estos meses he recorrido los 73 barrios. He podido comprobar que estamos sufriendo los barceloneses a usted, señora Colau. No la quiere nadie que pretenda acrecentar la economía, el bienestar social o el empleo. Y ustedes, señor Maragall y señor Artadi, son un lastre para el progreso y la convivencia de los catalanes. Cuando el mundo pretende globalizarse, ustedes pretenden separarnos y enfrentarnos. Los barceloneses lo vamos a impedir el domingo votando al Partido Popular. Mis propuestas son Barcelona libre de populismos, libre de separatismos, libre de manteros, libre de narcotráficos y libre de ocupas. Quiero una Barcelona con alquiler social, con movilidad y sostenibilidad, con turismo, con empresas y con trabajadores. Y el busto del rey en el salón de plenos del Ayuntamiento de Barcelona. Por una Barcelona para todos y de todos. Visca Barcelona, visca Cataluña, viva España. Gràcies. El candidat del PSC, Jaume Collboni. Endavant. Moltes gràcies, bona nit. Segurament si has seguit el debat fins a aquesta hora és que t'estimes Barcelona tant com l'estimo jo. Segurament tens dubtes i tens esperances en el futur de la ciutat, i és normal. Estem en un moment crític. El 28 d'abril vam vèncer les dretes, vam derrotar el Partit Popular, a Ciutadans i a Vox. Però el 26 de maig hem de fer possible un govern pro-Barcelona, un govern que posi els problemes de la ciutadania en primer lloc, i no un govern pro-independència, que és el que proposa el senyor Maragall i la senyora Colau, que subordina la ciutat al procés independentista. Jo m'ofereixo com a alcalde de tots i de totes les ciutadanes i els ciutadans de Barcelona, em votin o no em votin. Jo vinc acompanyat d'un bon equip sòlid amb experiència de govern, Laia Bonet, Albert Batlle, que faran possible la bona gestió i el bon govern a la ciutat de Barcelona. I jo em comprometo fermament a no subordinar la ciutat de Barcelona al procés independentista, ni per activa ni per passiva. Els millors anys de Barcelona estan per venir. Et demano la teva confiança i el teu suport a les candidatures socialistes. Moltes gràcies i bona nit. Gràcies al candidat d'Esquerra Republicana, Ernest Maragall. Endavant. Som aquí per Barcelona, Sóc aquí per res més que per Barcelona. I sí, Barcelona demana ser governada. Nosaltres governarem, amb valentia, amb solvència, recuperarem el bon govern. Jo vinc a servir Barcelona, amb la meva experiència, amb un gran projecte i amb un equip de primer nivell. Jo us ho dic ben clar, jo no vinc a pactar amb la senyora Colau, jo vinc a substituir-la. Barcelona serà capital. Sí, la capital dels drets i les llibertats. Hem de conquerir la llibertat i la democràcia que ens han arrabassat. I per això us demano el vot. Us demano el vot a tots els independentistes, a tots els progressistes, a tots els ciutadans crítics amb el govern de la senyora Colau. Nosaltres volem governar pel 100% de les barcelonines i els barcelonins. Aquest diumenge fem història, fent que Barcelona tingui un alcalde progressista, independentista, un alcalde republicà. Guanyem junts.
Moltes gràcies. És el seu torn, senyor Manuel Valls, candidat de Barcelona pel Canvi, Ciutadans. Endavant. Gràcies. Gràcies. Jo vinc a servir Barcelona. La nostra ciutat necessita dinamisme, confiança, optimisme. I hem de recuperar l'orgull d'una ciutat oberta, ben gestionada, segura i solidària. Cal parar la gran mentida del separatisme del senyor Maragall, que és el gran perill per la ciutat. Cal fer fora la senyora Colau, perquè ha fracassat en polítiques de seguretat i d'habitatge. Hem d'evitar l'aliança entre el senyor Collboni i la senyora Colau, perquè tornaran a repetir. Amb la meva plataforma transversal, amb el meu equip, amb l'experiència que és la nostra, proposem de recuperar aquesta Barcelona catalana, espanyola i europea, de tornar a viure els millors anys de la nostra història. Vull ser l'alcalde que faci de Barcelona aquesta gran ciutat que necessitem tots. Gràcies. Elsa Artadi, candidata de Junts per Catalunya, número 2 d'aquesta candidatura. Davant. D'avui a diumenge, quan surtis al carrer, mira com està la ciutat. Mira, pensa i decideix per tu mateix. Està la ciutat avui millor o pitjor que fa 4 anys? Pensa-ho. Pren una decisió. Segurament arribaràs a la mateixa conclusió que nosaltres, que Barcelona necessita un canvi i que aquest canvi és urgent. Junts per Catalunya som els únics compromesos amb aquest canvi, som els únics que et podem garantir aquest canvi. Aquestes eleccions van de Barcelona, i tant que van de Barcelona, però també van de Catalunya i també van de les veus lliures d'Europa. Fem que el 26 de maig Barcelona torni a ser la capital de la lluita pels drets i les llibertats, de plantar cara davant de la repressió. El 26 de maig hem d'enviar dos missatges molt clars al món. President Puigdemont, al Parlament Europeu, Quim Forn, a l'Ajuntament de Barcelona. Dues llistes, dues urnes, però la mateixa lluita i la mateixa victòria. Vota Junts per Catalunya. Gràcies. I el darrer minut d'or, per Ada Colau, candidata de Barcelona en Comú. Gràcies. El 2015 es va produir un canvi històric. Persones que no pertanyíem a les famílies que sempre havien manat a la nostra ciutat, per primer cop vam entrar al govern de l'Ajuntament de Barcelona. Aquells que havien manat sempre no els hi va agradar i ens han volgut fer fora, però no ho han aconseguit. Avui Barcelona, la Barcelona que estem construint junts i juntes, és un referent al món de polítiques socials, de polítiques valentes per defensar l'ànima de la ciutat, per defensar la gent i la identitat dels barris, de l'especulació, del canvi climàtic. Avui Barcelona és un referent al món com a ciutat feminista, compromesa amb els drets humans, orgullosament diversa. Gràcies per donar-me aquesta oportunitat, perquè per mi és un honor ser l'alcaldessa d'aquesta ciutat meravellosa. I aquest diumenge vosaltres, veïns i veïnes de Barcelona, decidireu si voleu que jo segueixi sent la vostra alcaldessa 4 anys més. Podem tornar a demostrar que efectivament tenim molt més poder del que ens han volgut fer creure. Doncs moltíssimes gràcies. Ha sigut un debat, no ho negarem, llarg, més de 2 hores i mitja, però no m'ho han posat massa difícil, per tant, els ho agraeixo personalment. Que vagi molt bé, sort en el que queda de campanya, sort aquest diumenge. Podran seguir l'especial que hi haurà en aquesta casa a TV3 a partir del tancament dels col·legis electorals. Que vagi molt bé. I als espectadors de TV3 i el 324, agrair-los també el seu seguiment, igualment als oients de Catalunya Ràdio i els que ens han seguit al portal 324.cat. Ara, aquí, a TV3 i al 324, al Més 324, amb Xavier Grasset i els seus convidats, que faran anàlisi del que s'ha dit aquí. Adéu-siau.